Bé, sobre la reforma laboral, partim primer de la base del règim de contractació en general de persones treballadores. Val? Com a norma general, un contracte doncs, té les condicions que les parts estableixen i ja està. I això és una cosa que diu el Codi Civil. Si, o sigui, els pactes que s'estableixin entre dues parts tenen força de llei. El que passa que el contracte de treball generalment implica una part amb molta més capacitat econòmica i una part amb molta menys capacitat econòmica, la capacitat econòmica de la qual depèn de la primera. Aleshores, què fa el legislador? Doncs intenta igualar una miqueta la posició d'una part amb l'altra amb més o menys ventura. Això depèn de les... Però aquestes coses mai són, o sigui, diguem que mai plou a gust de tothom. És molt difícil que un legislador aconsegueixi fer una norma que li vagi bé a tothom, perquè quan pensa en les grans empreses, deixa les petites desprotegides. Quan pensa en les petites, les grans tiren els trastos al cap i els treballadors sempre estan per allà. Posem aquestes coses, val? Bé, aleshores, sobre els contractes, sobre la reforma laboral en si i els contractes que han desaparegut en concret, estem parlant d'una tipologia de contracte. Estem gravant? Sí. Sí, sí, sí. No us he dit que estem gravant, eh? Això és una cosa important que us ho volia dir, eh? Estem gravant perquè a nivell, és una jornada gratuïta, com bé sabeu, però ens ho subvenciona el COCRES de la Diputació de Girona, que això no us ho havia dit, i una miqueta per portar el registre, aquesta jornada serà gravada, eh? Gràcies pel vostre permís. Si no, doncs tanqueu la càmera en el cas que no volguéssiu ser gravats. Perdoneu la interrupció, eh? Però això és important i m'ho he de dir. Gràcies, perdoneu. Bé, doncs això, al final el tema és que el contracte que ha desaparegut, que bàsicament el que s'ha modificat amb aquesta reforma laboral, s'han modificat algunes cosetes més perquè han aprofitat per fer carles, però com a norma general el que ha modificat és l'article 15 i l'article 16 de l'Estatut dels Treballadors. Per fer desaparèixer els contractes d'obra-servei determinat, que com a norma general, amb un més d'un 90% estaven en frau, vull dir que generalment no s'ha fet un bon ús d'aquesta figura, vull dir, de la figura del contracte per obra-servei determinat. I per altra banda, li dona molta potència amb el contracte fixe discontinu, que sempre ha sigut el que pot anar millor per aquestes coses i el que també surt més barat, vull dir, amb la contractació normal. En què es basa que s'hagi fet un ús tan indiscriminat del contracte d'obra-servei determinat? Doncs amb els 12 dies d'indemnització per acomiadament improcedent. Per acomiadament, perdoneu-me, improcedent, no, l'improcedència sempre són 33. Aleshores, ara ho seguiré seguint un document que després us facilitarem, per explicar una miqueta com s'ha orquestrat aquesta reforma i sobretot quines són les alternatives que tenim per suplir, per exemple, doncs això, els contractes d'obra-servei determinat, que és el gran canvi. I amb tota aquesta història, el gran canvi és que els contractes temporals ara passen a ser realment temporals. O sigui, sempre ho havien estat, eh? O sigui, un contracte temporal no pot existir si no hi ha una causa de temporalitat. Aleshores, els contractes d'obra-servei determinat estaven vinculats amb un contracte, amb una tasca amb substantivitat pròpia dintre de l'empresa. Quan diem que amb un 90% s'estaven fent aquest tipus de contracte en frau de llei, és perquè aquesta causa amb substantivitat pròpia rarament existia. El que vol dir que només feia falta que el treballador ho reclamés perquè aquell acomiadament es tornés automàticament improcedent i es generés una indemnització de 33 dies per any treballat. A venir com hi ha millors formes de gestionar això, d'acord? Doncs bé, començo una miqueta amb l'ordre dels canvis i després us dic que al final de la sessió us passarem el document perquè tingueu referència, d'acord? Bé, el primer que tenim són les vigències de la norma, val? La reforma de la llei que estableix els canvis a l'Estatut dels Treballadors, en general entrava en vigor el 31 de desembre del 2021. Però hi havia algunes modificacions que entraven en vigor després de 3 mesos, és a dir, el 30 de març. En primer lloc, la regulació dels contractes formatius, la regulació dels contractes de treball, de la durada dels contractes de treball, amb una presumpció directa, que abans hi era però no tan explícita, sobre el fet que els contractes es presumeixin indefinits. O sigui, antigament el que passava és que deies que si no hi havia un contracte o hi havia un dubte de que un contracte s'hagués fet, es presumia indefinit a temps complet. Per tant, no és que hagi modificat tant, el que passa és que ho han posat així explícitament.
I no és que sigui una gran modificació el que passa quan fet explícit, d'acord? Per altra banda, han ampliat la regulació del contracte fixe discontinu, que entenem que és el que ens soluciona la papereta en la majoria dels casos, ja us explicaré per què. Per altra banda, eliminen l'article 12.3 de l'Estatut dels Treballadors que parla del contracte a temps parcial. És a dir, diu la llei que sin perjuicio de lo señalado en apartados anteriores, el contrato a tiempo parcial se entenderá celebrado por tiempo indefinido cuando se concierte para realizar trabajos fijos y periódicos dentro del volumen normal de actividad de la empresa. El que vol dir, això bàsicament el que treu és la possibilitat de fer servir una obra o servei determinat com pots fer servir un contracte a temps parcial. Un temps parcial no necessàriament ha d'estar circumscrit en unes hores setmanals, pot estar circumscrit en unes hores anuals. Per tant, pot haver-hi diferència. Sí que és veritat que administrativament és molt més senzill fer servir un contracte per obra o servei determinat que un contracte a temps parcial, perquè a efectes de seguretat social serà molt més difícil gestionar, mantenir una persona d'alta sense cap cotització durant una temporada d'any i amb cotització unes altres, mentre que el contracte per obra o servei determinat et permet deixar aquella persona en reserva mentre no la necessites i recuperar-la en el moment que et faci falta. Penseu que empreses com PortAventura, per exemple, sempre han fet servir contractes d'obra o servei determinat, perquè tal com funcionava abans, es feia servir aquest tipus de contracte quan necessitaves una persona d'una manera estacional i no tenies data certa per començar o acabar la prestació. Ara ho han afegit, fins i tot quan tens una data certa per començar i acabar la prestació, pots fer servir aquest tipus de contracte. Per tant, és més senzill, ho han simplificat una miqueta la seva utilització. Per altra banda, el canvi deroga els apartats 8 i 2 de les disposicions addicionals 15a, 16a i de la 21. Ara no estic vinculant les ordinàries avui. La 15a ens parla de l'aplicació dels límits de la duració del contracte per obra o servei determinat, o sigui, han canviat els límits de durada, i a l'encadenament de contractes, sobretot en l'àmbit de l'administració pública. La 16a parla de l'aplicació de l'acomiadament per causes econòmiques tècniques i organitzatives al sector públic. I la 21 parla de la substitució de treballs excedents per compte de familiars. A banda d'això, tenim un règim transitori pels contractes que són celebrats, i aquesta part és molt important, dels contractes que s'hagin celebrat abans de final d'any, o sigui, abans de l'entrada a vigor de la llei, que parla dels contractes formatius de l'article 11, els contractes en pràctiques i per la formació i aprenentatge, que estiguin en vigència abans que entrés la norma. Seguiran vigents fins ara i seran aplicables aquests contractes tal com estaven abans de la reforma fins al seu període de durada màxima. D'acord? Això està a la disposició transitòria primera de l'Estatut dels Treballadors actual. Per altra banda, tenim els contractes de duració determinada de l'article 15.1 que fossin celebrats abans de l'entrada en vigor de la reforma laboral, que són els d'obra i servei determinat, i que si estaven vigents, compte, perquè no parlem de les pròrrogues, parlem del contracte original, si estava vigent a final d'any, o sigui, quan va entrar en vigor aquesta nova norma, són aplicables fins al final de la seva duració màxima i es regiran per la normativa anterior, o sigui, del moment en què van ser concertats. Que vol dir que si van començar un obra servei determinat al juny del 2021, fins que no hagin passat el màxim de 3 anys, podem seguir aplicant aquesta normativa sempre i quan es donin les circumstàncies. Per altra banda, tenim els contractes eventuals per circumstàncies de la producció, el típic, que hi havia 3 tipus de contracte temporal. Si estaven vigents en la data de l'entrada de la normativa, segueixen fins a la seva duració màxima, segueixen sent aplicables amb la normativa antiga. D'acord? Fins aquí tothom bé? Necessiteu que faci una explicació de quines són les causes de temporalitat que recull l'Estatut dels Treballadors? O les coneixeu d'entrada? Si vols fer un refresh, bé, però en principi les coneixerem. Tots? Aneu bé? Hi ha 3 causes de temporalitat. Fins ara n'hi havia 3, ara n'hi ha 2 de temporalitat a l'Estatut dels Treballadors. Una era l'obra servei determinat quan tenies un contracte que tenia sustentabilitat pròpia dins l'empresa, és a dir, per exemple, fem un contracte amb una empresa externa que ens fa incrementar moltíssim la necessitat de treballadors, doncs mentre duri aquest contracte amb aquella empresa podem contractar persones treballadores mitjançant un contracte d'obra servei determinat. Si poseu això en relació, per exemple, amb una obra de construcció, veuràs que allà sempre es feien contractes d'obra i servei determinats d'una manera bastant freqüent. Per altra banda, tens el contracte per increment de tasques sempre i quan fossin imprevistes.
És a dir, quan l'increment de tasques és periòdic, és a dir, si cada any al mes d'agost venc més perquè ja, jo sé, perquè venen molts turistes i venc més, llavors no podem aplicar un contracte per increment de la... per increment puntual de la producció, sinó que havíem d'aplicar en aquell moment obra servei determinat, ara igual. I per altra banda tenim els contractes de substitució, que també han ampliat una miqueta i et permeten fer substitucions. Bueno, bàsicament està pràcticament igual que estava, han ampliat un pèl, però bàsicament substitueixes una persona amb dret de reserva de plaça. Caso típico i obvio, una maternitat. Quan una persona t'agafa una baixa per maternitat, la pots substituir amb una altra persona i aquesta persona ara mateix, quan acaba la seva temporalitat, no hi ha cap indemnització. D'acord? Bé, queda clar per tothom? Els contractes fixos discontinus no són cap novetat, és una cosa que ja fa molts anys que s'està treballant, és un contracte que funciona i és un contracte que us permet recuperar i deixar una persona treballadora cada vegada que sigui necessari. A la persona treballadora li permet treballar en més llocs, agafar l'atur, moltíssimes coses, sense perdre l'antiguitat. Però aquesta antiguitat sempre serà relativa al temps efectivament treballat. O sigui, al període de temps que has treballat, no a tota la relació laboral. És a dir, no estem comptant una jornada completa, d'acord? Bé, què ens passa? Arribats aquí, segueixo amb tot això. Què ens passava amb els contractes que s'havien celebrat entre final d'any, que va entrar la reforma laboral en vigor, i el 30 de març de 2022? Doncs bé, amb els contractes de duració determinada, obra servei, eventuals per circumstàncies de la producció o excés de comandes i coses d'aquestes, segueixen vigents i les és d'aplicació la normativa anterior a la reforma laboral amb una modificació. La seva durada no pot ser superior a 6 mesos. És a dir, si tu volies fer un contracte per obra determinat i el primer contracte l'havies fet el 30 de desembre, pots allargar-lo fins al final de la temporalitat que tenies abans, o sigui, els 3 anys famosos aquells que teníem. Si l'has subscrit després del 31 de desembre, el màxim que pot durar aquest contracte són 6 mesos. D'acord? Aquesta part és important tenir-la present. A banda d'això, hi ha una limitació a l'encadenació de contractes, fins i tot quan es fan a través d'un ETT. Amb els contractes que s'han subscrit a partir de final d'any, et diu la llei, literalment, seran indefinidos cuando en un periodo de 24 meses hubieran estado contratados durante un plazo superior a 18 meses, recordeu que abans eran 30 mesos, con o sin solución de continuidad para el mismo diferente puesto de trabajo con la misma empresa o grupo de empresas mediante 2 o más contratos por circunstancias de la producción, sea directamente o a través de puesta a disposición o por empresa de trabajo temporal. Aquestes persones adquirirán la condición de personas trabajadoras fijas. Esta previsión también será de aplicación cuando se produzcan supuestos de sucesión o subrogación empresarial. También, evidentment. Abans era... Es deia que quan en un període de 30 mesos haguessin estat contractats durant un termini superior a 24 mesos amb els mateixos termes, con o sin solución de continuidad per una empresa del grup o por varias, o sempre i quan hi hagués subrogació empresarial, es convertia el contracte en indefinit. Per tant, el que han fet és reduir la quantitat de temps que pots tenir, que pots estar fent successió de contractes. Seguim. Anem a començar a parlar dels 10 punts més importants de la reforma, d'acord? Tingueu en compte, sobretot, que on més afecta aquesta reforma és els articles 15 i 16 de l'Estatut dels Treballadors. És on més us tocarà, val? És el que bàsicament canvia. I en consonància amb això, ens modifica una miqueta la Llei General de Seguretat Social, ens modifica la Llei d'Infraccions i Sancions a l'Ordre Social per incrementar les sancions, ens modifiquen les disposicions transitòries i finals i addicionals de l'Estatut dels Treballadors per adaptar precisament això, l'adaptació d'un sistema a l'altre. Bé, el que us deia abans, com a norma general es presumeix que qualsevol contracte que se celebri a partir d'ara, ara mateix ja es pot dir que des de sempre, per temps indefinit, qualsevol contracte que fem ara mateix es considera directament indefinit. D'acord? Això què implica? Per una banda, la desaparició del contracte o servei determinat. Per altra banda, una major justificació de la temporalitat de la contractació. Aquesta també existia. O sigui, quan tu feies un contracte per obra o servei determinat, ho havies de vincular amb un contracte extern, amb una obra amb substantivitat pròpia dintre de l'empresa. Això no es feia mai. Ara no sabem
fins a quin punt faran un control previ d'això. I en principi, fins ara, hi havia l'exigència de vincular els contractes d'obra servei determinat amb una causa, però no hi havia control d'ofici per part de l'administració. Per tant, a menys que fos la pròpia persona treballadora que es queixés, doncs la cosa es quedava una miqueta igual. Ara mateix et demanen una justificació de la temporalitat de la contractació, però perquè s'entengui que existeixen aquestes causes, cal que s'especifiqui amb precisió dintre del contracte la causa habilitant de la contractació temporal, les circumstàncies concretes que la justifiquen i la connexió d'aquestes circumstàncies amb la durada prevista. Per tant, el que fan és que facis una previsió tal que obliga a les empreses a informar de la previsió que tenen per l'any segon a la representació dels treballadors. Sembla que és el mes de novembre, sortirà després. D'acord? Al mateix temps, diem que el contracte de treball de duració determinada solament podrà celebrar-se, òbviament, per activa o per passiva, per circumstàncies de la producció o per una substitució de la persona treballadora. Durant el temps que ha desaparegut el contracte de servei determinat a final d'any fins al 30 de març, hi ha un règim transitori, que és el que us he explicat abans. Els contractes que se subscriguin abans de final d'any es regeix la norma anterior, els que se subscriguin després de final d'any tenen les mateixes condicions anteriors, però no poden durar més de 6 mesos i solament, per tant, solament tenen aplicació fins al 30 de setembre de 2022. Els nous contractes de duració determinada requereixen una justificació de la temporalitat molt més exhaustiva de la que hi havia abans. Bé, hi ha una sèrie de condicions en les que un contracte temporal adquireix la condició d'indefinit, sempre. Val? Primer, frau de llei per incompliment del que estableix l'article 15 de l'Estatut dels Treballadors. Això ja passava abans. O sigui, a vegades sembla que siguin coses molt grosses, però ja passava abans. Tu abans feies un contracte d'obra servei determinat, l'acabaves malament i el treballador et demandava i ja tenies si el treballador guanyava, se'n tenia aquell contracte indefinit i que la finalització del contracte corresponia a la d'un contracte indefinit i, per tant, 33 dies o 45 si havia sigut celebrat abans del 12 de febrer de 2012. A més, també s'entén com a contracte indefinit quan hi ha ausència d'alta a la Seguretat Social una vegada que hagi transcorregut un termini igual que el que correspondria al període de prova. Això no sé si hem millorat o empitjorat. Depèn de com ho vagis, perquè normalment la Seguretat Social, requerint alguna cosa de prova per part del treballador, el que fa és que si tens una persona contractada i no està donada d'alta la Seguretat Social, presumeix automàticament que aquella persona està a temps indefinit i amb jornada completa. Per tant, no és un gran canvi. El que sí que varia és la multa, però no hi ha gaire més història. A més, es considera indefinit qualsevol contracte que vingui d'un encadenament de contractes temporals. D'acord? O sigui, per tant, es busca que es faci servir més la figura del contracte fix discontinu, és el plató estrella d'aquesta reforma. Vull dir, on han posat tota la llenya és els contractes fixes discontinus. I el que us deia abans, han reduït a 18 mesos en un període de 24 el termini d'encadenament de contractes. Abans era de 24 mesos en un període de 30 mesos, ara són 18 mesos en un període de 24. Us passaré la informació d'aquest, o sigui, què determina un contracte per circumstàncies, un contracte temporal per circumstàncies de la producció. El teniu regulat a l'article 15.2 de l'Estatut dels Treballadors. La causa és un increment ocasional i imprevisible de les circumstàncies de la producció, tot i que sigui dintre de l'activitat normal de l'empresa, però que generin un desajustament temporal dintre de la plantilla. A l'hora de formalitzar-lo, cal que s'especifiqui amb molta precisió la causa habilitant de la contractació, les circumstàncies concretes que la justifiquen i la seva connexió amb la duració que es preveu. I aquesta sí que és nova, no pot respondre a cap de les situacions que recull l'article següent, l'article 16. Per tant, abans de posar les causes d'una contractació temporal, hem de veure que aquestes no responguin en cap cas amb una causa de concertació d'un contracte fix o discontinu. No es pot identificar com a causa del contracte
la realització de treballs en el marc de contractes, subcontractes o concessions administratives que constitueixin l'activitat normal de l'empresa. Perquè això és un contracte fix discontinu i després aquella persona s'ha de reubicar. La duració, en caràcter general, 6 mesos, que per conveni col·lectiu es poden ampliar fins a 1 any, depèn del tipus de conveni que tinguem. Les pròrrogues, si solament es poden produir sempre i quan no haguem arribat al termini màxim, com sempre, i no ens ha variat gaire. La duració en el supòsit de situacions ocasionals previsibles, cuidado que hem parlat fins ara d'imprevisibles, i que tinguin una duració reduïda i delimitada, perdoneu, un màxim de 90 dies dins de l'any natural. Val? Que mai poden ser utilitzats de manera consecutiva. O sigui, no pots agafar una persona 90 dies seguits. Pots agafar, per exemple, doncs els caps de setmana durant X temps, val? Perquè tinguis aquesta previsió. El qual et dona, em sembla que és un termini màxim de 6 mesos, diria. A més, com us deia abans, ja us ho havia anunciat, a l'últim trimestre de cada any les empreses han de traslladar a la representació legal dels treballadors, als sindicats, als comitès d'empresa, el que hi hagi, una previsió anual de l'ús de contractes temporals. És a dir, s'ha d'informar de la temporalitat que està prevista. A més, quan s'acaba el contracte temporal, en el cas de l'increment de tasques, la persona treballadora té dret a rebre una indemnització equivalent a 12 dies per any de servei, d'acord? O, en el seu cas, sempre que el conveni col·lectiu canviï això, el que digui el conveni col·lectiu, que ja sabeu que sempre que millori les condicions de l'estat dels treballadors, perquè no les pot empitjorar, doncs és d'aplicació preferent. Els contractes per substitució d'una persona treballadora estan regulats a l'article 15.3 de l'Estatut dels Treballadors. Llavors, sempre es parla de la substitució d'una persona amb dret a reserva del lloc de treball. Per tant, hem d'estar molt al tanto de què diu el conveni col·lectiu d'aplicació i en el seu defecte l'Estatut dels Treballadors, quines són les causes legals de substitució d'una persona, paternitat, excedència, malaltia, coses així. En el contracte s'haurà d'especificar sempre qui és la persona substituïda i quina és la causa. Per tant, hem d'estar en tot moment en disposició de provar que la causa és certa. Vull dir, aquí és on ens pot venir la inspecció de treball en aquest cas. No? Sí que s'inclou la cobertura de la jornada reduïda d'una altra persona, si una persona en lloc d'agafar una excedència o directament agafa una reducció de jornada per maternitat, per exemple, podem agafar un contracte de substitució per substituir la resta del temps que fes servir aquesta persona. I a més, podem fer servir aquesta molt més limitada la cobertura d'un lloc de treball durant un procés de selecció o promoció per la cobertura definitiva d'aquest lloc de treball. Val? En la formació d'un contracte de substitució sempre s'ha d'especificar el nom de la persona substituïda i la causa de la substitució. El consell que seria posar la justificació, acompanyar la justificació o com a mínim tenir-la preparada. És a dir, si tu fas per un tema de maternitat, quan comenci aquesta maternitat tindràs un document de la Seguretat Social que et dirà que comença. Doncs guarda tal perquè si te'l demana la inspecció que ho tinguis a mà. D'acord? Evidentment, les limitacions estan en que la reducció de jornada s'ha d'emparar en causes legalment establertes o bé regulades al conveni col·lectiu. No pot ser per algun tipus d'excedència que no impliqui reserva del lloc de treball. És a dir, si no hi ha reserva del lloc de treball, que és on té més pes això, no hi ha possibilitat de fer servir aquest contracte per cobrir aquesta plaça. La duració d'aquest contracte és mentre aquesta persona estigui fora. Val? Sí que ens permeten que aquesta persona que va substituir amb una altra treballadora comenci 15 dies abans, un màxim de 15 dies abans, per allò que la puguem posar al dia i aquestes coses. Però és tot el que permeten de diferència. En el cas de la cobertura temporal d'un lloc de treball durant el procés de selecció, et deixen un termini màxim de 3 mesos o, si és inferior, al que estigui recollit al conveni col·lectiu. Superada aquesta duració màxima, no es pot tornar a fer un altre contracte amb el mateix objecte. Per tant, si tu fas un contracte temporal per promocionar alguna persona i no cobreixes aquesta plaça en aquest temps, ja no pots fer-ho mitjançant aquesta fórmula. Val?
Com us deia, la prestació d'aquests serveis temporals pot iniciar-se com a màxim 15 dies abans de que la persona causi baixa temporal. Val? Això sí, al final d'aquest contracte per substitució no hi ha dret a rebre cap indemnització, perquè, evidentment, manca el requisit de la causa justa, en aquest cas. D'acord? Dintre de l'encadenament de contractes temporals hi ha dues aplicacions possibles. Ho hem esmentat abans una miqueta, ara ho detallem una miqueta més. Els contractes de treball subscrits a partir de 31/12/2021 seran indefinits quan en un període de 24 mesos haguessin estat contractades durant un termini superior a 18 mesos amb o sense solució de continuat pel mateix o diferent lloc de treball, amb la mateixa empresa o amb el mateix grup d'empreses mitjançant dos o més contractes per circumstàncies de la producció, ja sigui directament o a través d'una empresa de treball temporal. Les persones que superin aquestes condicions han de ser considerades persones treballadores indefinides i l'empresa té l'obligació de notificar-los d'ofici, sense que la persona ho pregunti. Aquesta previsió també serà d'aplicació quan hi hagin supòsits de successió d'empresa. Evidentment, si tu traspasses el negoci, el que vingui al darrere doncs té les mateixes obligacions que tenies tu. D'acord? Els contractes subscrits amb anterioritat a 31/12/2021 se'ls aplica el límit anterior, 30 mesos, 24 mesos. És a dir, en un període de 30 mesos pots estar contractat durant 24. Si se supera aquesta quantitat, aquella persona és indefinida automàticament. D'acord? Incloent les empreses de treball temporal, incloent la successió d'empreses. I seguim. Fins aquí el que és la contractació temporal. Val? Apareixen, ara mateix, estableixen dos tipus de contractes formatius que substitueixen els que hi havia fins ara. Per una banda, tenim, tots ells inicien la seva vigència a partir del dia 30 de març, o sigui que ara mateix ja estan tots vigents. L'un, perdoneu, és el contracte de formació dual, és a dir, el que pretén aquest tipus de contracte és que persones... És el contracte en pràctiques, per dir-ho d'alguna manera. El contracte en pràctiques de tota la vida de Dios. El que té és que et diu que si una persona està estudiant i fa pràctiques al mateix temps, durant el temps que està treballant, evidentment ja no pot estar... Les pràctiques gratuïtes cada vegada tendeixen més a desaparèixer. I, per altra banda, hi ha un altre contracte, que és un contracte per l'obtenció de pràctica professional quan aquesta persona ja ha acabat els estudis. Val? Però aquesta està més limitada. Bé, els contractes amb estudiants d'FP dual estan regulats a l'article 11.2 de l'Estatut dels Treballadors i la seva causa és compatibilitzar l'activitat laboral retribuïda amb els processos formatius en l'àmbit de la formació professional que s'estigui fent, o els estudis universitaris o el que sigui. Serveix qualsevol tipus d'estudi que estigui recollit amb el sistema formatiu. O sigui, si l'INEM reconeix aquest curs, el curs serveix. D'acord? La durada del contracte és la que correspongui al programa formatiu amb un mínim de 3 mesos i un màxim de 2 anys. Pot desenvolupar-se amb el mateix contracte amb el de curs de més d'un curs, més d'un període anual, sempre i quan estigui previst en el plan o programa formatiu. D'acord? Es pot prorrogar sense superar mai, els límits totals sempre són límits totals, és el que diem, mai podrem superar els 2 anys, però sí que podem fer que si el primer contracte l'hem fet d'un any, en podem fer un altre, d'acord? I seguim. La persona treballadora, quins requisits ha de complir? En primer lloc, persones que no tinguin qualificació professional reconeguda per la titulació o certificat que estigui duent a terme, o sigui, si un advocat et vol fer una formació en dret, doncs igual te diran que no. Està vinculat als estudis de formació professional universitària amb persones que tinguin una altra titulació diferent, d'acord? Però que estiguin fent, que el que vulguin fer és una adaptació amb una professió diferent. No pot haver-hi període de prova, perquè és un contracte formatiu, evidentment, i l'activitat laboral que dugui a terme aquesta persona ha d'estar directament relacionada amb les activitats formatives que justifica la contractació laboral, ja que no la podem posar a fer fotocòpies. El temps de treball efectiu ha de ser compatible amb el temps dedicat a l'activitat formativa. Per tant, ens hem d'adaptar al temps formatiu. I, en principi, no hauríem de poder treballar per torns, tot i que això sí que es pot exceptuar. Al final, el temps dedicat a l'activitat formativa dintre del centre de formació no pot ser superior al 65% o 85% al segon any de la jornada màxima prevista al conveni col·lectiu d'aplicació de l'empresa. Val? Amb les limitacions. Perdoneu-me.
En el supòsit que el contracte se subscrigui amb el marc de certificats de professionalitat, sabeu que això són els cursos que fan a l'INEM, es pot contractar persones que tinguin fins a 30 anys. Amb caràcter general, solament podrà celebrar-se un contracte de formació en alternança per cada cicle formatiu de formació professional o titulació universitària, d'acord? I seguim. La retribució, que això també varia, fixeu-vos que abans, quan fèiem un contracte en pràctiques, generalment aquestes pràctiques no eren retribuïdes. Ara sí que són retribuïdes al mateix nivell que digui el conveni col·lectiu. O sigui, amb el mateix preu que digui el conveni col·lectiu per als contractes en pràctiques. Val? Això ja feia un temps que ho havien modificat. Si no hi ha en el conveni col·lectiu cap previsió d'això, la retribució no pot ser inferior al 60% ni al 70% el segon any respecte de la fixada en el conveni col·lectiu per a aquell grup professional i aquell grup retributiu. D'acord? Evidentment, en cap cas, la retribució pot ser inferior al salari mínim interprofessional, per això, com en tots els àmbits. A més, hi ha l'obligació de que la persona contractada tingui dues persones tutores, una per l'empresa i una altra pel centre formatiu, val? Que seran les que regularan aquesta gestió. El pla formatiu, que s'haurà d'incorporar a l'hora de fer el contracte, especifica el contingut de la formació, el calendari, les activitats i els requisits de tutoria pel compliment dels objectius. Això us vindrà de l'escola directament, us vindrà amb el paper directament. Per altra banda, les persones que estan amb aquest tipus de contracte no poden fer ni hores complementàries ni hores extraordinàries, llevat de les hores previstes amb l'article 35, ja sabeu, les de força major. Tampoc poden realitzar treballs nocturns ni treballs a torns. De manera excepcional, però us deia que això és una miqueta relatiu, poden fer treball nocturn o treball a torns, sempre i quan l'empresa estigui en disposició d'acreditar que no hi havia una altra manera de fer-ho, però només en el cas que no sigui possible fer-ho d'una altra manera, d'acord? A banda d'això, les empreses poden demanar, com que hi ha una limitació a la quantitat de persones o la quantitat de vegades, perdoneu, avui tenim el dia del cony, com està limitada la quantitat, com no pots contractar dos vegades la mateixa persona per fer un contracte formatiu o de formació dual, que et diu que pots demanar-li al CEPE la informació sobre si aquella persona l'ha fet abans. Si aquella persona l'ha fet abans, doncs ja se va quedar en su casa, bàsicament. D'acord? Això és bàsicament perquè no superem els terminis màxims de contracte. Fins aquí bé? Sí, respiramos? Aquests cursos els hauríem de fer alternados com classes de ioga, per fer-los una miqueta més fàcils. Bé, contracte per l'obtenció de pràctica professional, el que viene sent una passantia de tota la vida. És el cas de persones que s'acaben de titular i s'han d'incorporar amb una titulació determinada. Ai, gràcies, que bona persona que ets. La Lourdes és bona gent, m'ha portat aigua. Només no voldríem que t'afoguessis. No, si és que avui feia fresqueta i jo portava sandàlies. Doncs. Aneu seguint bé. Perquè mira que jo soc de xerrar molt. Després, quan fem més en rotllo de preguntes, serà més fàcil. Però abans us foto tot el rotllo perquè si no després se me dormís. I no pot ser. Bé, contracte formatiu per l'obtenció de pràctica professional corresponent al nivell d'estudis. O sigui, si algú també amb una titulació amb dret no me'l fotis a fer mecànica. Fins aquí lògic, la llei moltes vegades és molt lògica, altres vegades no tant, però hi ha vegades que és molt lògica. Bé, on es regula això? L'article 11.3 de l'Estatut dels Treballadors. Quina és la causa? Va, a veure com se nos ocorre. Pues obtenir pràctica professional amb allò que hem estudiat. Punto pelota, no hi ha més història. La duració del contracte no pot ser inferior a 6 mesos ni superior a un any. És a dir, es ve a establir una miqueta quant temps necessites per introduir-te a la professió que has estudiat. Ja sabem que és poc, però és el que hi ha. Dintre d'aquests límits, els convenis col·lectius poden posar terminis fins i tot inferiors si es considera que no és necessari fer 6 mesos de pràctica per adquirir suficients competències en aquesta feina, doncs aquest tipus de contracte no es podrà fer durant més temps. Això cal estar una miqueta a veure què diuen cada conveni col·lectiu. Va? Quins requisits té la persona treballadora? Los obvios.
ha de tenir un títol universitari o un títol de grau mitjà, superior, especialista, màster, certificat, el que us doni la gana, el que correspongui, ¿vale? O bé, amb el cas de les ensenyances artístiques fan alguna història, ¿vale? Que t'habilitin o capacitin per fer aquesta tasca, ¿val? I d'entrada has de poder acreditar que aquella persona ja no ho ha fet abans. Com ho fas? Preguntant-te-ho al CEPE. ¿Vale? Les limitacions. Aquest contracte es pot concertar dins dels 3 anys següents a la terminació dels corresponents estudis. Si fos una persona amb discapacitat, serien 5 anys. No es pot subscriure un contracte d'aquests, per raons òbvies, amb persones que ja tinguin experiència professional o ja hagin fet activitat formativa en la mateixa activitat dins de l'empresa per temps superior a 3 mesos, sense que aquests es computin efectes de formació pràctiques. D'acord? Limitacions. Cap persona pot ser contractada a la mateixa o en una empresa diferent per un temps superior a aquests màxims previstos, recordeu, un mínim de 6 mesos o un màxim d'un any, en virtut de la mateixa titulació o certificat professional, bàsicament perquè no estem pegant vots d'empresa a empresa. Tampoc pot estar contractat en formació a la mateixa empresa pel mateix lloc de treball per un temps superior als màxims previstos, encara que es tracti de diferent titulació. És a dir, si una persona m'ha acabat un doble grau en Derecho i Econòmiques, no el podem tenir un any com a nova incorporació en Dret i un altre any com a nova incorporació en Econòmiques, o és un o és l'altre, val? Amb la mateixa empresa. Hi ha període de prova, però aquest període de prova té un màxim d'un mes, excepte si el conveni col·lectiu d'aplicació, en concret, estableix un termini diferent. El lloc de treball, l'activitat laboral que desenvolupi aquesta persona ha de permetre l'obtenció de la pràctica professional, que teòricament és el que venia a fer, adequada al nivell d'estudis o de la formació objecte del contracte. L'empresa ha d'elaborar un pla formatiu individual en el que s'especifiqui quin és el contingut d'aquesta pràctica professional i li ha d'assignar un tutor, d'acord? Que sigui la persona que ha de tenir experiència en aquest àmbit, no li pongues el mecànic a la pobra, i que ha de fer un seguiment de tot aquest termini de pràctiques. D'acord? La retribució, la fixada al conveni col·lectiu aplicable a l'empresa per aquest tipus de contractes. I, si no n'hi ha, la del grup professional o nivell retributiu corresponent a les tasques que està desenvolupant aquesta persona. En cap cas pot ser la retribució inferior a la mínima establerta pel contracte per la formació en alternància, ni el salari mínim interprofessional en proporció al temps de treball que s'ha fet. I aquesta persona, quan acaba, tindrà dret a la certificació del contingut de la pràctica realitzada. És a dir, al final, quan acabes aquest contracte, li has de donar la certificació, encara que després l'incorporis com indefinida, però això li has de certificar. Bé, les persones amb contracte de pràctiques tampoc poden fer hores extraordinàries, llevat les causes de força major. I, com us deia, com en el cas anterior, si hi ha dubte sobre si aquella persona ja ha fet pràctiques amb alguna altra banda, que no sempre ho podem saber tot, això es pot demanar, jo ho faria per sistema, demanar-li al CEPE una certificació que ens digui que si aquella persona ha fet contractació en pràctiques abans amb alguna altra banda. Esperem que això ho gestionin bé online, perquè com ho hagin de gestionar bé personalment, vamos a sofrir. Però, en principi, això perquè el CP últimament va bastant saturadit. Fins aquí bé. Fixeu, fins ara hem parlat de contractes temporals, dels 2 tipus de contractes temporals que ens queden, de les causes d'aquests 2 contractes temporals i dels contractes formatius, és a dir, de tots els contractes que poden tenir algun tipus de temporalitat. Val? Arribades aquí, només què ens queda? Ens queden els contractes que no tenen aquesta temporalitat. O sigui que ja se'n van a duracions indefinides. Val? Com que la llei ve a dir que tots els contractes per defecte ja eren indefinits, com si no ho foren antes, ja hem de donar per sentat que quan contractem una persona a la nostra empresa o quan anem a treballar en una altra empresa, el que qualsevol buscarà és que aquella contractació sigui indefinida. Per tant, això ho hem de tenir clar. Val? Aleshores, aquí podem jugar amb 2, amb 3 tipus de contractació per fer una miqueta fàcil. Val? Un, que seria la contractació indefinida, el contracto X hores tot l'any, i ja està, doncs, treballes 20 hores a la setmana, 30 hores, 40 hores a la setmana. O bé, dir, jo et contracto
a temps parcial, és a dir, dintre de l'any treballes 3 mesos l'any, 6 mesos l'any, 8 mesos l'any. Ja us dic que aquesta forma, tot i que existeix, si sobre el paper no hi ha cap problema de fer-ho, a l'hora de justificar-ho davant de l'administració de la Seguretat Social costa una miqueta més. O sigui, sempre és preferible fer servir un codi de conveni de contracte d'un contracte fix discontinu que no fer aquesta opció. El contracte fix discontinu es concerta sobretot per treballs de tipus estacional o activitats productives de temporada. O bé per aquells que no tinguin aquesta naturalesa però que tinguin una prestació intermitent. És a dir, aquí va ser lo frecuente. Vull dir, penseu que en l'àmbit del Ripollès el que més hi ha, sobretot, hi ha molt tema d'hostaleria, hi ha molt tema de construcció i aquests estan molt vinculats a la temporalitat. A banda d'això, evidentment, en el sector industrial també es fa servir aquesta temporalitat per altres causes. D'acord? En aquest cas, quan siguin intermitents, estem parlant de contractes per obra o servei determinat. I aquests... Fixes discontinus, m'he equivocat. Aquests estan recollits a l'article 16 de l'Estatut dels Treballadors, que repassarem primer perquè aquesta part és bastant important. Us el poso aquí. Aquest és el contracte, el 15, i aquí tenim el 16. Us poso primer que res, us compartiré la norma a l'article 16 i la repassem i després entrarem en els detalls, d'acord? Això és aquí. Suposo que ja ho esteu veient tots, no? Sí? Bé, el contracte fixe discontinu, d'acord? És un contracte indefinit fixe discontinu que té lloc per la realització de tasques de naturalesa estacional o vinculats a activitats productives de temporada, o bé els que tinguin prestació intermitent. Sempre que tinguin períodes d'execució, fixeu-vos que aquí és el gran canvi que hi ha amb la regulació dels contractes per obra o servei determinat, certs, determinats o ben determinats. O sigui, és igual si ho sabíem o si no ho sabíem, la data exacta d'inici. Podem fer servir igual el contracte o el servei determinat. D'acord? Antigament es deia que només podies, que era normal fer servir el contracte o el servei determinat quan no sabies quan començava i acabava la prestació. Per tant, anaves al servei determinat i tiraves al treballador quan el necessitaves. Com en la pràctica, pràcticament tothom que fa servir aquest tipus de contractes acaba fent servir aquest, ja t'ho diuen directament. O sigui, si la prestació és intermitent, si no és una prestació continuada durant l'any, el seu és agafar un contracte o servei determinat, que a més té pinta de que seran els que més bonificaran, perquè és el productor estrella de la temporada. Això fins que ens acostumem, aquest serà el que més bonificaran. Aquest contracte fixe discontinu es pot concertar per treballs consistents a la prestació de serveis en el marc d'execució de contractes mercantils, és a dir, quan contractem persones per efectuar una contrata, el que fèiem abans mitjançant un contracte d'obra o servei determinat, ara fem servir aquest tipus de contracte. I veureu on ens venen les limitacions. També pot ser celebrar un contracte fixe discontinu per una empresa de treball temporal. O sigui, pot ser una persona treballi per una empresa de treball temporal i la vagi destinant a diferents llocs. Aquest contracte, evidentment, s'ha de formalitzar per escrit i ha de reflectir els elements essencials de l'activitat laboral. La durada, el període d'activitat, la jornada, la distribució horària, tot, i que aquest, en principi, poden estar al contracte d'una manera estimada, o sigui, aproximada, no cal que sigui exacte, no passa res. Sempre que després, en el moment que cridem aquella persona, li facilitem un horari. Però penseu que això ja venia d'abans, és a dir, tota persona treballadora té dret a tenir un calendari laboral penjat en el centre de treball i el no tenir-lo és objecte de multa. Per tant, el fet de fer el paperet i fer-lo al calendari laboral sembla poca cosa, però és molt important i genera molts problemes no tenir-lo, per les dues parts. Bé, mitjançant el conveni col·lectiu, veieu, suposo que hi ha perquè ho veieu, on el seu defecte, un acord de l'empresa, s'estableixen els criteris objectius i formals pels que s'ha de fer servir la crida de les persones. És a dir, no val de dir, vamos a levantar el vento, a ver, vamos a llamar a tres. Tu has de tenir establerts prèviament quins són els criteris que faran que cridis persones que tinguis en situació de baixa. És a dir, si tu dius, escolta, mira, en quan arribi el mes de maig i posi la terrassa en el bar, llavors crido les persones. Quan, en el moment que tu posis la terrassa i arribi el mes de maig, és quan efectivament ho has de fer. I quantes? Bàsicament el que busca és que hi hagi la major previsibilitat possible. No sempre podrà ser-hi, però busca que hi hagi la major previsibilitat possible. D'acord? En tot cas, en aquesta crida sempre es fa per escrit,
o que deixi constància, pots posar-li un WhatsApp, perquè ara ja s'accepta el WhatsApp quasi bé per tot. Jo segueixo insistint en el mateix, el WhatsApp per coses personals, perquè per coses professionals ni és segur ni és pràctic. Per què? Perquè a l'hora de fer un tema de protecció de dades de caràcter personal, amb WhatsApp tindrem problemes. Perquè tingueu en compte que en qualsevol ordinador el que tu pots veure, pot veure qualsevol, en algun moment. No existeix una seguretat absoluta de les comunicacions. Per tant, com més fàcil sigui que ho pugui veure un tercer, més risc tenim. O sigui, en matèria de laboral, probablement complirem amb la normativa. Però en matèria de protecció de dades a caràcter personal tindrem un problema. Tot i que us posin això del cifrado, és mentira. O sigui, ja us ho podeu oblidar. Bé, tot i això, sense perjudici de tot el que s'ha dit, l'empresa ha de traslladar a la representació legal dels treballadors, al principi de cada any natural, un calendari amb les previsions de crida anual. Per tant, reforcen el criteri de previsibilitat. És a dir, no és que solament puguis cridar a les persones en uns moments determinats que tu ja has marcat abans. Se't pot escapar alguna, és una cosa aproximada. Però és que la previsió que has fet ja l'has de passar als representants dels treballadors a principi d'any. Recordeu, a l'últim trimestre de l'any, li heu de dir a la representació dels treballadors quins contractes temporals teniu previstos per l'any següent. I a principi de l'exercici heu de dir quina previsió de crida de les persones fixes discontínues teniu previst fer durant l'any. Val? En qualsevol moment, les persones fixes discontínues poden demandar a l'empresa i poden exercir accions en cas de que no se'ls hi hagi, o sigui, si tu muntes la terrassa al mar, si no crides la persona que havies de cridar, no, que el contracte és un altre, doncs et posaran una pega aquí, et poden demandar, d'acord? I en aquest cas estaríem parlant de la finalització injusta d'un contracte indefinit. Quan estigui vinculada aquesta contractació fixa amb una celebració de contractes, o sigui, de contractes externs, el que fèiem abans amb una obra o servei determinat, solament podran justificar-se els períodes d'inactivitat com a terminis d'espera, de recol·locació entre subcontractacions. És a dir, no podràs fer una obra o servei determinat per un treballador ara i per un altre treballador després. Hi ha una obligació de recol·locació i de formació. Per tant, aquesta és una de les parts més importants que tenim amb aquesta modalitat de contracte. Aleshores, a més, veureu que hi ha, que en aquests supòsits de contractes hi ha un període màxim d'inactivitat de 3 mesos i que una vegada fet aquest, o has de fer fora aquell treballador, o has de fer una baixa justificada o no, o l'has de reubicar, l'has de posar en una altra banda. Els convenis col·lectius poden establir una bossa sectorial de treball, després si s'ha de fer alguna història per fer contractacions. És a dir, de manera, el que busquen és que si, per exemple, imaginem un treballador de la construcció que va treballar amb obres segons van sortint, si hi ha una altra empresa del mateix sector que necessiti aquesta persona mentre no està treballant per la primera empresa, doncs que hi hagi una certa bossa perquè aquesta persona segueixi treballant d'una manera més continuada. Es busca donar una certa estabilitat amb això, però vaja, com que és una cosa del podran, tot com una llei veu que posa podran, perquè és una cosa escollible per les persones. A més, es pot establir, quan estigui justificat, el temps parcial dels contractes fixos discontinus. Depèn, això depèn de la circumstància. I també es pot establir un període mínim de crida anual i una quantia doncs al final de la crida per liquidar amb aquella persona. Val? A més, fixeu-vos que aquesta part és important. El 6 parla dels drets de les persones treballadores amb respecte als contractes fixes discontinus, que no poden patir perjudicis per l'exercici dels drets de conciliació personal, les absències amb dret a reserva de lloc de treball i altres causes justificades basades en drets. És a dir, si agafes una maternitat quan estàs amb un contracte fixe discontinu, evidentment doncs no pots agafar igual. I, a més, l'antiguitat es calcula tenint en compte tota la duració de la relació laboral i no solament el temps de servei efectivament prestat, sí les hores, que és el que us deia abans, amb l'excepció de les condicions que exigeixin un altre tractament en funció de la naturalesa del lloc. És a dir, si una persona la tens amb un contracte fixe discontinu durant 3 mesos de l'any, tu tindràs en compte que les hores totals que fa aquell any són les corresponents a 3 mesos a l'any, no corresponents a 12 mesos a l'any. Però l'antiguitat la tindràs en compte des del primer moment que la vas contractar. No sé si s'entén. Una miqueta liós, això.
Per altra banda, s'ha d'informar les persones fixes discontínues i els representants dels treballadors sobre l'existència de llocs de treball, de llocs vacants de caràcter fix ordinari a l'empresa perquè aquestes puguin incorporar-s'hi amb preferència abans que una altra persona. A més, tenen la consideració de col·lectiu prioritari per l'accés a les iniciatives de formació del sistema de formació professional. D'acord? Això és el que diu l'article 16. Aquest i el 15, jo us recomanaria que em fessi una lectura detallada, que el tinguéssiu present, perquè seran els que marcaran al final el que es vagi fent. Com encara no tenim jurisprudència sobre aquests temes, ens hem de basar en la jurisprudència anterior. I la jurisprudència anterior venia reconeixent d'una manera bastant estable el fet de que els contractes, quan hi ha un frau de llei, quan hi ha un mal ús d'un contracte, tot això, es reconeix bastant automàticament la improcedència de l'acomiadament i, per tant, doncs, això és el que diem sempre. En aquest país l'acomiadament ara mateix és lliure, el que no és gratis. Val? Però mentre no hi hagi, i això l'Estatut dels Treballadors no ho ha fet, una reincorporació obligatòria en caos de frau, el que ens costarà és més diners. I això ho hem de tenir en compte. D'acord? Bé, us torno a posar... A veure, on està això? Aquí. Ara, seguim amb això. Bé, ara anem a detallar-ho. Ara us he llegit el que és una miqueta la llei, ara anem a detallar-ho. Val? El que fa la llei ara mateix és afinar la definició d'aquest tipus de contracte, que ja existia, ja es feia servir, ja us ho he dit abans, PortAventura ha fet servir aquest tipus de contracte de tota la vida de Dios. I com PortAventura, la majoria de llocs que funcionen d'una manera estacional. A on no s'ha fet servir tant? A l'hostaleria, potser s'hauria de fer servir d'una manera una mica més àmplia, com algunes altres tipus d'empresa. Però en principi és... Tot aquell treball que tingui una prestació intermitent ens serà més beneficiós i més fàcil de gestionar fer-ho a través d'un contracte fix i discontinu que fer-ho d'una altra manera, perquè no hauràs de fer un contracte cada vegada, ni hauràs de registrar un contracte nou cada vegada, sinó com un sol contracte i et serveix per tot el temps que aquella persona vingui treballant. Si això et dona una certesa de que no has de tornar a formar un personal, i a la persona que treballa dura li dona la certesa de que més o menys anirà tenint treball d'una manera intermitent a la mateixa empresa, és més estable. I sabrà aproximadament quins temps ha de buscar feina en una altra banda, la qual cosa ens dona una certa estabilitat. Val? Sí que hi ha una aplicació específica en el sector de la construcció. Es regula, a la modificació és una disposició addicional de la llei 36/2006 de 18 d'octubre d'extinció de contracte indefinit per motius inherents a la persona treballadora en el sector de la construcció. Compte, perquè aquest és un tipus de finalització de contracte molt concreta. És a dir, amb un contracte de la construcció, us ho explico a grans rasgos, amb un contracte de construcció, normalment, que es feia una contractació per obra servei determinat que durava mentre durava aquella obra. I després aquell senyor se n'anava a l'atur. Ara això canvia. Aquest senyor li diu, escolta, mira, si vostè va fent obres, com vostè es dedica a fer obres, és previsible que després d'aquesta obra en faci una altra. Per tant, en lloc d'anar encadenant contractes, el que farà serà que aquest senyor me'l contractarà amb un contracte d'obra o servei determinat. Llavors, una vegada aquest contracte, aquella obra, s'acabi, doncs aquest senyor el deixaràs en reserva. Llavors, tens l'obligació de tornar-lo a incorporar, però si és necessari modificar les seves capacitats, o sigui, si li has de fer un curset per ensenyar-li una altra tasca diferent perquè l'obra que comenci sigui diferent que l'obra que havies acabat, és obligació de l'empresa fer-ho. D'acord? Si l'empresa no es recupera en un temps determinat, aquí s'entén que hi haurà un acomiadament improcedent. I, per tant, el que ens modifica és el cost de la finalització d'aquest tipus de contractes. Això s'ha de tenir en compte. D'acord? En el cas de que una persona que estigui afectada per aquest tipus de contractes no sigui incorporable en una altra obra, doncs perquè la qualificació no té res a veure, vull dir que no sigui una cosa de fer un cursillo i adaptar-lo, sinó que digui que això no té res a veure, hi ha una indemnització que correspon, si no recordo malament, és el 7% del total que havia cobrat pel contracte anterior. Per tant, el que fa és que la protegeix una miqueta a la persona treballadora en aquest sentit. D'acord? Bé, sobre negociació col·lectiva. Ja canviem de tema una miqueta de forma més radical, si se deja esto. Ui, ara, espera que m'he perdut jo. Un segon, eh? Ara, bé. Teniu algun dubte d'aquesta primera sessió que està fent l'Eva
que per cert, posem aquí Maria Àngels, no sé si pots canviar tu. Ah, sí, no, perquè, no sé si ho puc posar, perquè no ho he volgut fer. No ho he volgut fer. Posa renombrar. Sí, que puc. Posa el teu nom, gràcies. Vale. Perdoneu, aquí hi ha hagut un lapsus de nom, ja no ho he vist. És que he deixat el de l'usuari. Sí, jo. Gràcies. Bé, fins aquí ho tenim clar. Anem a fer una petita parada, perquè com ara canviarem de tema, ens anirem amb altres coses, ara seria un bon moment per resoldre dubtes. Teniu algun dubte puntual que vulgueu resoldre de tot tema de contractació, fixa, discontínua, temporalitat, indefinit? Sou empresa o sou treballador? Entenc que tots esteu aquí perquè o bé teniu una empresa o us voleu donar d'alta d'autònom. Us permeto qui es vol parlar, podeu, podeu ser valents, eh? És a dir, estem en petit comitè, crec que... Sí, ja has esmorzat. Que si algú... Clara. Sí, hola, bon dia. Hola, gràcies, bon dia. Eva. Mira, bueno, jo sóc la prospectora laboral de la Fundació Viver de Belloc, no? Nosaltres fem una mica intermediació laboral i treballem sobretot amb persones que tenen algun tipus de discapacitat. Llavors, en el cas, en el col·lectiu de persones amb discapacitat, quan parlem d'inserció en empresa ordinària, els contractes bonificats que hi ha a dia d'avui, que és el contracte indefinit, però també hi ha contracte temporal. Aquest contracte temporal li afecta la reforma laboral? De moment segueix vigent? Com queda en aquest cas la reforma, l'aplicació d'aquest col·lectiu? En principi queda igual que estava, o sigui, queda els contractes són iguals, desapareix l'obra servei determinat, però les aplicacions de contracte, recordeu que abans us deia que en el cas de contractes fets des de l'1 de gener fins al 31 de març es limitava a 6 mesos, en el cas de persones amb discapacitat s'allarga un any. Per la resta, sí, funciona exactament igual. Vale, perfecte. No té més història. Penseu que una persona, que quan hi ha una persona, una inserció d'una persona amb discapacitat, el benefici ja te'l donen, ja te l'afegeixen a través de l'impost de societats, que et pots fer any que incorpores una persona amb discapacitat, et pots desgravar. Si té una discapacitat entre un 33 i un 64%, són 9.000 euros l'any, i si és major un 64% són 12.000 euros l'any. Correcte. Ho bonifiquen per aquí. I ja van en una altra banda perquè ja ho estan bonificant per aquí. Sense perjudici de que se'ls vagi, de que vagin ficant més tipus de bonificacions. Perquè, clar, això ho acaben de fer el legislador quan fa una modificació. Aquestes modificacions laborals normalment són on posen el cavall de batalla tots els governs, tots ells. Llavors, quan fan un canvi d'aquests, pensa que des que va sortir a final d'any aquesta norma hi ha hagut 3 o 4 modificacions ja. Van ajustant coses. Per tant, no ho perdeu de vista, perquè sortiran moltes coses a mesura que es vagin sortint els problemes. Si en principi això és com quan fas, com quan compres un cotxe nou, no? Que el primer model que fas et surten tots els defectes, quan vas a construir la versió millorada van sortint tots els problemes que hi han hagut en efecte. Aquí hem volgut aplicar molt la jurisprudència que hi havia, que venia d'abans, és a dir, el reconeixement automàtic de que hi ha un contracte indefinit en molts casos. I és que normalment, en l'experiència dels que rebem treballadors normalment no és que sigui una cosa delicada, vull dir, és molt evident, vull dir, es fan contractes per obra servei determinat per a fer d'administratiu amb mi empresa i això no és una causa per fer una obra servei determinat. O sigui, si no el necessites tot l'any, és un contracte a temps parcial, un fixe discontinu, una cosa d'aquest tipus, però no sol ser causa. És una mala tria de causa que està basada única i exclusivament en els 12 dies d'indemnització, però que en principi no hauria de ser així, no hauria de generar problema per aquí, val? Més dubtes? Gràcies, Eva. A tu. Teniu empreses, sou treballadors? Que us agrada més la perspectiva com a treballador o com a perspectiva com a empresa? Perquè, clar, els interessos aquí... De les dues bandes. Els interessos aquí són contraposats. Home, han intentat ajustar-los, eh? Sí? Han intentat ajustar una miqueta... Equilibrar? Teòricament, la funció de la llei és equilibrar. O sigui, en matèria de dret del treball, el que hauria de fer sempre la llei és equilibrar. El que passa que és una matèria molt difícil. Ho han aconseguit o no? Ho han acostat amb algunes coses. Clar, si estàs parlant de la gran empresa, aquesta llei pels treballadors és boníssima. Si estàs parlant de la gran empresa, eh? Per què? Perquè t'està dient els contractes temporals que s'han estat fent servir d'una manera molt bèstia, sobretot l'obra servei determinat. Mires les xifres de l'INE, no cal anar gaire lluny, les xifres de l'INE, et trobaràs que un 90% dels contractes que es fan acaben sent obra servei determinat. Que em dius que aquesta és la necessitat que hi ha?
No té gaire sentit. I la jurisprudència, si tires per aquí, vull dir, fins a dia d'avui, en tot el temps que porto exercint, mai m'han reconegut que un contracte per obra o servei determinat sigui ajustat a dret. Mai. Sempre han acabat dient que era indefinit. Això quan arribes a judici, que és raro, eh? Ja t'ho dic, que normalment aquestes coses, com que la improcedència només comporta indemnització, normalment això se soluciona per la via de l'acord. Per tant, vull dir, el que hi ha en jurisprudència no reflecteix d'una manera exacta el que et trobes, perquè la gran majoria dels casos que t'arriben d'un contracte o servei determinat mal fet acaben amb una negociació entre l'empresa i el treballador, amb pasta pel mig i diem-ho buenas. Per tant, la vista que tenim, o sigui, la vista de pájaro que tenim amb aquestes coses és relativa. Sí que sabem que quan arriben a judici normalment acaben sent considerats indefinits, acaben sent considerats en frau i acaben tenint una indemnització de 33 dies per any treballat. I amb els pitjors casos, que tant hi ha algú que deja los correr, et trobes que, a més, hi ha una vulneració de drets fonamentals. Si no és així, que és l'únic cas en el que hi hauria reincorporació obligatòria, això acaba amb diners i ja està. I no té gaire més història. Per tant, de cara a la gran empresa sí que s'ha modificat perquè el reconeixement més ampli del contracte fix a discontinu fa que tu puguis mantenir una antiguitat, i sobretot contractes, he vist gent acomiadada amb dues causes diferents. Vull dir, no han sigut molt fins en moltes coses. Ara bé, si això ho mirem des del punt de vista de la microempresa, potser ja no estem en la mateixa situació. Perquè, clar, en el cas de la microempresa, aquestes petites indemnitzacions sí que tenen molta rellevància. O sigui, sí que tenen molt de pes. Per tant, depèn. També és veritat que molta part de la microempresa que ha acudit a fórmules com a fer-se autònoms o com a fer-se societats limitades, li hauria anat millor si hagués triat formes de l'economia social perquè són més adients a la seva forma de fer i acaben tenint una millor tributació. Però això ja, aquí entrem en la història d'un assessorament potser correcte en aquest terme. Val? Més dubtes amb aquí o passo al següent tema? Teniu treballadors ja, o sou autònoms, la majoria? Hi ha algú que tingui treballadors que tingui alguna problemàtica actual? Bon dia, Eva. Soc en Xavier. Soc autònom, tinc un treballador. Et voldria fer una pregunta. Quan estàs dient treballs discontinus, sí? amb temps, quan estem parlant de dates, quan es repeteixen les dates, com es regula? Està dintre de l'article 16 o és sí. A part o s'ha de celebrar dintre del temps indefinit? No sé si m'explico bé. És a dir, que el treball discontinu hi ha un model que és que no es repeteixin les dates i un altre que es poden repetir les dates. En aquest segon cas, com ho faríem, Eva? En el contracte fixa discontinu no hi ha un model que es pugui no que no es puguin repetir les dates. Si abans et parlava de previsibilitat o imprevisibilitat, del treball que vas a fer. Però això ho han eliminat. O sigui, és igual si és previsible o és imprevisible. Sempre i quan sigui intermitent, és d'aplicació aquest tipus de contracte. Mm-hmm. Perquè antigament sí que hi havia problema amb el tema de les dates i tot això hi havia bastant problema. Clar. Antigament el que et passava és que et deien si tu saps sempre quina data és, tens un contracte a temps parcial. Mm-hmm. Correcte. Clar. Quan no saps amb les dates que s'incorpora aquella persona, fa servir el fixe discontinu. Ara el que fan és que te'l deixen incorporar sempre. No han eliminat el contracte a temps parcial en aquest sentit, eh? O sigui, això no s'ha eliminat. Mm-hmm. Però sí que és veritat que en molts casos s'ha fet servir el contracte fixe discontinu perquè qui sap exactament en quina data s'incorpora amb una persona. Vale. Això és una cosa molt concreta. De fet, ja t'ho dic, empreses molt grans no poden saber exactament quin dia, perquè un any serà el 1 de maig i l'altre any igual serà el 15 de maig. I com ho fas, que és incert? És a dir, sí, però ho has de posar en el contracte, que és incerta la data de reincorporació? Tu fas una previsió. Tot el que et demana la llei és una previsió. Tu dius, escolta, jo crec que aproximadament a principis de maig necessitaré i a finals de setembre deixaré de necessitar, per exemple. I això t'ho acceptaria? Sí, tranquil·lament, sí, no hi ha problema. Perquè tu saps que és les primeres setmanes... Però sense definir la data en concreta. Perdona? Però sense definir la data concreta. Exacte. És a dir, aproximadament principis de maig o fins a finals de juny. Correcte. I aquesta és la pregunta, el dubte que tenies, Xavier, que no calia posar la data en concret, però en canvi pot ser un fixe discontinu, no? Tenir una previsió. De fet, si un any acabes necessitant dues persones en lloc de necessitar-ne tres, per exemple, també quedaria inclosa dintre d'aquest cas, sempre i quan hagis fet una petita previsió. Digues, escolta, jo penso que necessitaré entre dues i tres persones. Vull dir, et deixo un cert marge. Ja veurem com ho apliquen, eh?
Perquè, clar, el que sí que et diu és que, per exemple, si tu has fet una previsió de 3 persones i després només en contractes 2, potser et posaran alguna pega. M'entens? Com a norma general, és un contracte que s'adapta bastant a les necessitats que tinguis. Llavors, com tots, a veure, a l'hora de fer contractacions, vull dir, la prudència tampoc la perdem de vista. Vull dir, si penses que necessitaràs 2 persones, però escolta, fes una previsió de 2 persones, tot sigui que n'hagis de fer una tercera després. Correcte. Gràcies, Eva. De res. Jo, Eva, aviam, parlo una mica en nom de tots els autònoms que tenen por de contractar el seu primer treballador, que diuen, clar, el contracte determinat, perquè és clar, la indemnització, si és un acomiadament, trenquem una mica una llança a favor d'això, és a dir, aquesta por de fer el contracte... Tengo la primera, per què sou autònoms? De fer el contracte indefinit que a tots de l'autònom, doncs, ens preocupa això, no? La indemnització, la diferència que jo tinc entre un contracte determinat, faig la prova, un contracte indefinit, que llavors sembla que me l'hagi de menjar tota la vida aquest treballador, vamos a hablar claro, ¿no? Vale, anem a posar-ho fàcil. Ara voy a ser un poquito descarnada, que ningú se m'ofengui, perquè voy a ser un poco descarnada. Tu contractes una persona treballadora, dius, escolta, jo necessito un treballador, el contracte, val? En primer lloc estem parlant de 33 dies per any treballat en cas d'acomiadament injust. Acomiadament injust, eh? O sigui, la improcedència ve determinada per un acomiadament injust. O sigui, que no tingui una causa justa. Si hi ha una causa justa, estem parlant d'un acomiadament per circumstàncies de la producció. Estem parlant 20 dies per any treballat amb un màxim de 24 mensualitats. Val? Acomiadament injust, què és? Vol dir un acomiadament que no té base en res. Val? Primer, hem d'estar... amatents. En principi, si tenim una persona que no val, això d'allargar-la indefinidament per a veure si s'amolda, potser hem de ser una miqueta, a vegades s'ha de ser una miqueta dolent en aquest sentit. Si una persona vol treballar, també que se l'ocorre. Això per una banda, val? Perquè això ens hi hem trobat tots. Però per altra banda, com a treballadors, també tenim dret a tenir una certa seguretat de que si nosaltres fem les coses bé i no és que l'empresa vagi molt malament, hem de tenir una certa continuïtat amb la nostra feina. O sigui, es tracta de conjugar una miqueta aquests dos factors. Quan parlem de que això no ha sigut així, escolta, mira, és que ja no el puc mantenir perquè no estic generant prou diners com per mantenir una persona més. Aquí estem parlant d'un acomiadament objectiu. I aquest et costarà el mateix, facis el que facis, és que no té més història. Vull dir, fer servir un contractador temporal, una vegada, només una cosa que em sembla que l'únic que he explicat 80 vegades ja. Em vaig trobar amb un senyor que portava una cafeteria que em deia, bàsicament, convençut, eh? Em deia, no, és que jo sempre contracto la gent temporal perquè en 10 anys no coneixes a una persona. A veure, que l'has contractat per posar cafès, que no t'hi vols casar. Per tant, el que has de fer és observar si aquella persona treballa bé i això, amb els que són més que tenen amb el sector de l'hostaleria, en tens més que de sobre per saber si treballa bé o no treballa bé. Si no ho fa bé perquè no vol i tu ho pots acreditar, perquè normalment si tens un problema determinat amb aquella persona que no treballa bé, això és un acomiadament objectiu de tota la vida de Dios. Per tant, hem de patir una miqueta menys per aquestes coses perquè les persones quan busquen una feina el que busquen és una seguretat i faran tot el que podran per estar bé amb aquella feina. Si tenim un problema econòmic, sempre tenim l'acomiadament per causes objectives. Vull dir, no ens és un problema. El problema a vegades és de la tria de la forma que fem servir per fer una contractació o no. Val? És a dir, jo obro una empresa i què faig? Em faig autònom, d'entrada. Què passa? Això és el típico cas del bar Manolo, de tota la vida de Dios. Obres un bar, per exemple, i ho fas mitjançant la forma d'autònom. Clar, tu respons amb tots els teus béns presents i futurs de tot el que passa. Perquè ets autònom, ets persona física, estàs treballant, estàs barrejant el teu patrimoni amb el patrimoni de la teva empresa. Llavors, què passa? Que quan... Què t'obliga això? T'obliga, com que tu ets l'amo dels mitjans de producció, és la teva empresa i és todo yo mime conmigo, si hi ha molta feina, doncs tu menges ton patates, amb la qual cosa, què passa? Que tu estàs treballant l'hòstia d'hores i quan contractes una persona de fora, aquesta persona no està implicada dintre de la teva organització perquè no té per què estar-ho. Si ens agradi o no, dicho crudament, és així. Aquella persona no té per què estar implicada perquè el que ha fet és vendre una porció d'hores amb una porció de capacitats. I punto. Per tant, què et pots trobar amb molta facilitat? Doncs que la persona que has incorporat acabi cobrant més que tu perquè està subjecte a una legislació que tu no se t'aplica i acabi cobrant més que tu per fer menys feina. Això és el més fàcil que et passi. Val? Com solucionem això?
A veure, això és una cosa que té difícil solució, ja us ho he dit d'entrada, eh? En primer lloc, ja sabeu que jo no defenso mai les formes d'autònom, a menys que sigui societat. Jo no ho defenso mai, perquè és sotmetre un treballador amb una pressió innecessària. O sigui, sempre és preferible triar formes de societat que et donen dret a equivocar-te, o sigui, que et permet limitar el capital social de l'empresa, les necessitats de l'empresa, que tributes d'una altra manera, no li vas avançant diners a Hisenda indiscriminadament, en tinguis o no, i que et permeten organitzar l'empresa d'una manera més saludable. Val? Però si no ho vols fer així, si prefereixes tirar per la forma d'autònoms, tingues en compte que la forma d'autònom no és una forma pensada per fer contractacions. O sigui, ho pots fer, evidentment, la llei t'ho deixa fer, però al fons, això ho explicàvem l'altre dia, ho explicàvem com que quan tu fas un Lego, sabeu el que és el Lego, ja t'ho munta les peces? La placa que posis a sota definirà molt, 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 molt el que puguis construir-hi després. És a dir, si tu vols ser una empresa per guanyar-te la vida i la faràs, per exemple, doncs amb la teva germana, amb la teva parella i amb el teu fill, és una cooperativa, per l'amor de Dios, que et sortirà molt més a compte, vull dir, fiscalment, laboralment, perquè no estaràs subjecte a l'Estatut dels Treballadors i perquè tothom jugarà amb les mateixes regles del joc, serà diferent. Si el que vols és fer un treball professional, és a dir, depens absolutament del que tens aquí dintre per fer el teu treball, llavors sí, fes-te autònom, perquè aquí sortiràs guanyant fent-te autònom, m'entens? Però donem-li una volta abans de triar fer-se autònom perquè és més fàcil fer un 036 que no fer donar d'alta una empresa. I donem-li una volta abans perquè després venen situacions molt injustes. D'acord? Més coses? No, perfecte. Aquí m'enrotllo ja en plan... No, perfecte. O sigui, si vols tenir una plantilla superior a 10 treballadors, millor ser una cooperativa o no ser una SL. Com a autònom, la contractació realment se t'espa feixuga, sobretot a l'hora d'indemnització. I perquè estàs carregant-ho tot a sobre d'una sola persona. No ho estàs carregant amb una empresa desbarajant. Per tant, la base a nivell de contractació, si vols tenir una plantilla... Si vols tenir una empresa, crea una empresa. Una SL o una cooperativa. D'acord. Molt bé, gràcies. Al final és el més pràctic. Tu pots triar, dir, escolta, me'n vaig a una SL, me'n vaig a una cooperativa. La base, el capital social és el mateix. La manera de constituir és la mateixa. L'un paga el 25% d'impost de societats, l'altre paga el 20%. A partir d'aquí, evidentment, un estaràs dintre de l'àmbit laboral i l'altre no. Amb un, totes les persones que contractis estaran en l'àmbit laboral i amb l'altre, majoritàriament, o sigui, excepte les contractacions que facis per comptalia, que estan molt limitades, doncs estareu jugant tots amb les mateixes regles del joc, que és bàsicament el que hi ha, eh? I bàsicament el que parlem és de regles del joc. És a dir, si tu t'apliques la normativa referent a una gran empresa sent una persona individual sense un milió d'euros al banc, el que és com aplicar la llei de la jungla quan ets un xai. Vull dir, igual reps. M'entens? Vull dir, és més fumut, és més difícil. D'acord? Per tant, la nostra recomanació sempre serà, si vols fer empresa, fes empresa d'una manera adequada. És una societat. Que sempre tindràs més marge per fer coses. D'acord? Això seria objecte d'una altra jornada. Sí. O dos. Però bueno, és important tenir clar que avui parlem de contractacions, de reforma laboral, però la base per la qual has de fer o complir aquesta normativa és el que estem dient. Primer has de saber si quants treballadors vols tenir o quina plantilla o quina classe d'empresa vols tenir. Si és un autònom, com tu dius, una activitat professional que no tindràs contractes laborals, sinó segurament col·laboradors, contractes mercantils, però si estem parlant d'una empresa que tindrà plantilla laboral, tenir una bona base, clar, per llavors no haver d'assumir aquests acomiadaments i poder complir la norma que és fer contractes indefinits, que seria el propi, sense tenir la por de que no podràs assumir un possible acomiadament, que aquí és el que estem dient. No tots els acomiadaments són 33 dies, hi ha els de 20 dies i fins i tot els disciplinaris, és a dir, que el treballador realment estigui actuant malament i l'empresari, sense cap tipus d'indemnització, pugui acomiadar aquesta persona. Sabeu, el tipus d'acomiadament? Voleu que fem un repàs? Un repàs de tipus d'acomiadament? Aviam, feu que sí o no? Sí, en Lucas diu que sí. Jo per mi sí, però no sé l'altra gent que diu. És molt senzill. O sigui, la llei a l'hora de... Ja que estem al tema, doncs endavant. Endavant, sí, doncs va, fem un repàs d'acomiadaments perquè sapigueu el risc que assumiu contractant una persona. Partim, abans d'entrar en acomiadament, partim amb el dimensionament del que és un contracte. Nosaltres quan fem una contractació sempre procurem, sempre aconsellem que és quan tu facis la bossa per aquell treballador, tinguis en compte un acomiadament improcedent, tinguis en compte de guardar
els 33 dies per any treballar per si fos el cas. I això no et genera mai problema perquè any per any es posen pocs diners. El problema és quan ho juntes amb 25 anys al darrere. En primer lloc, s'ha de dimensionar bé els llocs de treball. Teniu en compte que contractar una persona treballadora com a mínim, et costarà 1.300 euros al mes. I això és el més baix, parlant del salari mínim interprofessional. Per tant, abans de començar a pensar en això, pensem el salari brut que cobri aquella persona l'hem d'incrementar amb un 30% per saber el que ens costa aquella persona treballadora. Val? I quan parlo del salari brut, me refereixo no al que cobra aquella persona en mà, sinó al salari brut, el que poses a la nòmina. Per tant, abans de crear un lloc de treball, mirem el conveni col·lectiu, mirem quines són les limitacions, mirem què és el que ens costarà i dimensionem-ho correctament. Això per començar. Val? Arribats aquí, una vegada fem una contractació, el criteri base per establir quins tipus d'acomiadament hi ha és la causa justa. Val? És l'existència o no existència d'una causa justa. I com entén això la llei? La llei entén que hi ha una causa justa quan està contemplada amb algun supòsit recollit amb la legislació. És a dir, com a norma general, un acomiadament és just quan està basat o bé en una causa objectiva organitzativa que has de tenir acreditada. O sigui, no vol dir que el mira, és que en vaig tenir un que obria sempre pels matins i va decidir que a partir d'ara començo a obrir ara per les nits. I per tant, què faig? Pues, començar a canviar horaris a si a saco. Això no es pot fer. Si tu vols estàs obrint pels matins i vols obrir per les nits, doncs fas una carta amb el teu treballador que li dius, escolta, les meves circumstàncies organitzatives han canviat. Tens 20 dies per decidir si te'n vas indemnitzadament o si et quedes incorporant-te a la nova situació. I si aquella causa real, el jutge donarà la raó, no hi ha més història. I aquella persona ho ha d'acatar de bon inici i pot dir-li al jutge que decreti si allò és justificat o injustificat. Si és injustificat, tornarà a les condicions anteriors. Si és justificat, s'haurà de ficar a les condicions o bé acceptar 20 dies per any treballat. Aquesta és la primera manera d'acabar amb un contracte de treball, diguem. Val? És a dir, si la causa és he canviat la manera com gestiono la meva empresa, és una modificació substancial de les condicions de treball. Val? Aquesta implica, igual que el trasllat en un altre lloc, implica una carta prèvia que expliqui molt ben explicat el que hi ha i aquella persona té la possibilitat de bé o acatar la decisió o bé agafar 20 dies per any treballat el temps que li correspongui i marxar. Val? Aquesta és la primera. La segona que tenim són les causes d'acomiadament disciplinari. Pel cas de persones que facin... Ara mateix l'acomiadament disciplinari està circumscrit a incompliments legals, o sigui, si te roben, si te fan alguna cosa així, jo sé, li pega un client, vull dir, coses d'aquest tipus, són evidents. N'hi ha una altra que parla de disminució voluntària i continuada del rendiment. Jo aquesta l'agafaria molt amb pinces, perquè rarament prospera, perquè acreditar que una persona treballadora ha baixat el seu rendiment i que nosaltres no hi tenim res a veure és complicat, perquè ha de ser perquè ella vol, voluntàriament. No ha de ser perquè, escolta, mira, és que l'he canviat de lloc i resulta que no rendeix igual. No, ja, però és que l'has canviat de lloc. Per tant, jo no m'agafaria mai gaire amb una disminució voluntària del rendiment, a menys que sigui tan clar i tan demostrable que caigui per si sol. Val? La tercera opció, una vegada passat el disciplinari, sabeu que el disciplinari comporta zero indemnització, perquè el que hi ha una causa justa per finalitzar aquell contracte d'aquella persona s'ha comportat malament. Val? Una altra cosa dintre dels acomiadaments disciplinaris és que normalment les faltes lleus no es posen mai per escrit. O sigui, te meto la bulla i no te digo nada más. Si hi ha incompliments lleus freqüents, poseu-los per escrit perquè d'aquesta manera queda prova. El problema on el tenim sempre amb aquestes coses és amb l'existència de prova. Perquè aquella persona també té el dret d'oposar-se a aquella falta si considera que no se li ha imposat d'una manera correcta. I això són vicissituds normals dintre d'una relació de treball i no passa res. Però això queda recollit amb l'historial d'aquella persona. Perquè tu li vas a un jutge i li dius no, mira, és que aquest arriba tard sempre, però després a l'hora de recollir la jornada laboral no l'ha recollit bé, o no consta, o hi ha justificacions pel mig, o hi ha mala relació entre el treballador i l'empresari, això no t'acceptaran mai perquè a l'hora de la veritat no és real. O sigui, aquell acomiadament realment no és disciplinari, perquè us ho barallat. Per tant, amb l'acomiadament disciplinari s'ha d'anar amb molt de cuidado, perquè implica un incompliment bastant flagrant de la normativa per part de la persona treballadora. Val?
L'altra causa que ens queda per examinar és la de l'acomiadament per causes objectives. És a dir, escolta, mira, és que he baixat molt els meus ingressos i necessito fer un acomiadament. Val? Això ho acreditaràs amb la teva comptabilitat. És que no té més història. Vull dir, la teva comptabilitat sortirà i sortirà, que té una certa continuació. Jurisprudencialment, se sol venir demanant que això passi durant almenys 3 trimestres. És a dir, quan tu veus que ja tens una baixada de rendiment durant 3 trimestres, però tingues en compte que si un treballador que em diu això, el primer que miraré és l'any anterior, que ell pensa que te'n vas a internet i automàticament pots baixar els comptes a qui vulguis, sense cap mena de problemes. No, autònom, no, veus? Aquí sí que teniu una mica de marge. Però amb un de qualsevol empresa tu pots baixar els comptes anuals i si aquella empresa té estacionalitat i és normal que durant 3 trimestres baixis i el quart pugi molt, doncs... Per tant, el tema de la causa justa és superrellevant. O sigui, com a norma general, i això t'ho digui que m'he trobat amb moltíssims treballadors, la gent el que vol és tenir un treball que li duri tota la vida. La gent no marxa d'una empresa si se la tracta bé. Si té un tractament normal, la gent no marxa. Llavors, per què marxa la gent de les empreses? A la pràctica, el que m'he trobat jo amb tots aquests anys d'exercici, una de dos, no se m'ho peleu. Això, generalment, amb una bona mediació se soluciona i amb una bona governança també. Val? Com a norma general. Exemple número dos, el que vol l'empresa en aquest cas és reduir la plantilla. Vol reduir la plantilla perquè vol reduir la plantilla per la raó que sigui i en lloc d'anar-se'n amb un expedient de regulació, el que fa és anar acomiadant persones perquè d'aquesta manera no s'hi nota tant. Això el que denota directament és que no hi ha causa. I això s'acaba enganxant. Per altra banda, també tens el típic treballador que diu, escolta, jo me'n vull anar d'aquí per anar-me'n allà, però el que vull també és cobrar indemnització, que també n'existe. Però aquest l'enganxaràs per la via de l'acomiadament disciplinari, perquè aquest el veuràs venir. Llavors, acredita les coses i no tindràs més problema que el que hi ha. Per tant, un seguiment més profund del que fa un treballador dintre de la seva jornada, és una cosa que qualsevol empresari té en les seves mans, i el del control horari em sembla que és una barbaritat. És un control horari, és que hem d'anar controlant les hores que fa la gent. Però és que s'ha de fer. I t'has de marcar l'hora que entra, l'hora que surt les persones, i llavors tindràs un control de si són puntuals o no són puntuals i fan el que han de fer. I és l'empresa qui s'ha d'ocupar que aquella persona faci aquella feina. Si no fes la societat, i llavors ja ho farà per una manera. M'entens? És diferent. Val? Quan no hi ha una causa justa, és a dir, quan fem un acomiadament disciplinari i no ho hem pensat bé abans, quan fem un acomiadament per circumstàncies de la producció, per una causa objectiva, i aquesta causa objectiva no és acreditable, o quan fem una modificació substancial de les condicions de treball, o un trasllat que té les mateixes condicions que aquesta, o una cosa així, i no és real, o si ho han fet servir perquè ens volem treure algú del damunt, el que farà el jutge és que dirà que aquell acomiadament és improcedent. Val? La improcedència el que determina és la manca de causa justa. Llavors, com funciona amb el cas de la improcedència? Aquesta és altra. Quan hi ha aquest acomiadament, la persona treballadora té 20 dies per interposar la demanda i el CEMAC, les dues coses, una conciliació. Dintre de l'àmbit laboral és obligatori fer 2 conciliacions sempre, en tots els casos. Per tant, en el moment que hi ha l'acomiadament, aniràs al servei de conciliacions que et correspongui a fer la conciliació i si no hi ha acord aquí, abans d'entrar a judici, el lletrat de l'Administració de Justícia farà tot el possible perquè no entris a judici i arribis amb un acord a la porta. Amb la qual cosa, tens tot aquest període per arribar a un acord que sigui satisfactori per les dues parts. Això és així. I d'això s'estan valent grans corporacions per fer contratos basura. Per què? Perquè després t'ofereixo la meitat i com el judici et trigarà un any, ja ho agafaràs. Bàsicament és això. Això ha posat a la petita empresa, quan tenim una demanda per causes laborals, ens fiquem les mans al cap i ens espantem moltíssim. I no hi ha raó. O sigui, si el teu acomiadament l'has fet d'una manera correcta, doncs, escolta'm, t'hi agafes i ja està. El problema és que en matèria laboral massa sovint apareixen causes basades més en el fetge que en el sentit comú. Aleshores, el nostre consell sempre és, primer, dimensionem bé el lloc de treball. Segon, fem servir correctament els períodes de prova. El període de prova no és per veure si et cau bé o malament aquella persona, sinó per veure si fa bé o no fa bé la seva feina. I en tercer lloc, si hem de fer un acomiadament, basem-lo en la causa correcta. O sigui, no anem a la causa més ràpida, sinó anem a la causa correcta. I després defensem-la. I no hi ha més història, tant per una part com per l'altra, I això és, no hi ha gaire més diferència, d'acord? Fins aquí bé?
Continuem? Voleu fer 5 minuts de descans? La Rosabel ha tingut algun dubte. Hem posat cara de dubte. M'ha semblat, eh? Em posava cara de bueno. Tens... No et sentim, Xavier. No et sento. Vull dir, el que has explicat fins ara, molt bé. Està sent útil per prendre decisions. És que no et sentim, escriu-me el xat. Sí, ha dit que per ara que el que estàs... Sí, no, deia la Rosabel. Que estava... La Rosabel que diu que no vol parar que escoltant. Xavier. Ah, vale. Vale, tot bé. Sí, el Xavier l'ha sentit. Anem continuant, doncs? Continuem o fem una parada de 10 minuts, un cafè? Què voleu fer? El que vulgueu, per mi endavant, ja, cap problema. O seguimos? Pues seguimos. Seguimos para continuem, vivir. Continuem. Bé. O seguim. Es modifica, després, en matèria de negociació col·lectiva, recordeu que s'havia fet molt de soroll en respecte a la prevalença dels convenis col·lectius. Deien que un conveni col·lectiu deixava, no es negociava abans que s'acabés. Perdona, Eva, em sentiu ara? Ara sí. Vale. És que m'he desconnectat. No, dubtes, a veure, dubtes. Jo treballo amb una... La Lourdes i en Gaspar són companys de feina. Llavors, treballo a l'associació Líder i dono suport a l'agència. Llavors, ens trobem que la llei sí que és una, però, per exemple, la nostra entitat està subjecta a resolució de programes i de subvencions. I al final, la fórmula que tenim, com que no tenim ingressos propis per poder tenir una estructura mínima, doncs... Obre servei determinat. Efectivament. Que, clar, entenc que tot això s'acaba, no, Eva? Sí, perquè es fa... Ara les últimes contractacions sí que en aquest cas va ser abans de 30 de març i llavors amb una durada màxima de 6 mesos, no? Si ho correcte. Tinc ben entès. Si ho tenies llavors, des d'abans, sí. Correcte. I llavors ara, bueno, no ho sé, ara a veure quin paradigma se'ns presenta perquè teòricament a finals d'any ens vencen tots els programes i no ho sé. No sé. Heu de tenir en compte el nivell d'indemnitzacions, és a dir, si esteu vinculats amb un contracte i amb un això, tindreu acomiadaments objectius a final d'any. Això el que us varia és això, que en lloc de liquidar 12 dies per any treballat a les persones treballadores, en cas que no les torneu a reubicar, estareu liquidant-ne 20 dies per any treballat. I la diferència és aquesta. Vale. La resta, vull dir, no es pot fer contractes per obra servei determinat ni tan sols en aquests casos, perquè moltes vegades la subvenció està tornada d'un any següent, o sigui, aquella persona la tornes a agafar. Clar. Per tant, agafes un fijo discontinu, la deixes descansant i la tornes a agafar en el moment que està. I ja està, en principi no hi ha d'haver més problema. Si un any resulta, escolta, mira, doncs aquest any ens han dit que no, aquest any no hi ha subvenció, no podem agafar ningú. Doncs això és un acomiadament objectiu de llibre. El que passa, Eva, que realment des del Servei d'Ocupació de Catalunya no saben ni quina fórmula, perquè... Això t'ho saben si un dia se't presenta a la inspecció. Aquí és on tens el problema. Aquí és quan tindrem els problemes i llavors haurem de pedalar. A Girona no és que n'hi hagi massa d'inspecció de treball, és a dir, no és que tinguin un excés de personal i tot això, però sí que són molt actius. O sigui, el que hi ha és molt actiu. Llavors, la inspecció de treball, què busca? O sigui, la inspecció de treball d'entrada no se sol ficar en si has indemnitzat bé, has indemnitzat malament, perquè això ho defenses en un jutjat. La inspecció de treball es fica en que facis, amb el superabús que s'ha fet dels contractes d'obra servei determinat de la majoria dels casos, haurien funcionat exactament igual amb un fixe discontinu, perquè haurien funcionat igual. Val? Quan es tira per contractes d'obra servei determinat, s'està afavorint a que les persones no sàpiguen què faré, jo què faré l'any que ve. Llavors, això s'ha estès d'una manera tan exhaustiva, o sigui, s'ha vinculat tan poc al contracte, perquè el cas que m'estàs explicant és un cas típic d'obra servei determinat. És un cas típic, o sigui, per què faig un contracte d'obra servei determinat? Perquè estic vinculat amb una subvenció. Per tant, mentre duri la subvenció hi haurà contracte. Quan no hi ha subvenció no hi haurà contracte. Però això s'ha estat fent servir i ens arriben moltes coses d'aquest rotllo i et trobes amb gent que ha fet un contracte d'obra servei determinat, ja t'ho dic, per incorporar una administrativa nova. Vull dir, coses sí, sí, així. Sí. Se n'ha fet tant abús que al final... Pues, l'única manera que han trobat de solucionar-ho, que potser no és la millor, eh? Vull dir, això també és molt discutible, eh? Però la manera que han trobat de solucionar-ho és la primera carga, mort el perro, s'acaba la ràbia. L'altra opció era dotar més la inspecció de treball de mitjans perquè pogués fer més revisions o fer un control previ, que també el fan, però relatiu,
de les contractacions pels contractes sobre el servei determinat. Perquè si tu havies de posar ja en aquell moment la causa del contracte i le pones administratiu o per fer les tasques de comptabilitat, doncs és evident que allò és una obra de servei determinada. Però no hi havia fins ara, bé, no hi ha sigut mai, a veure com ho faran ara. Per això jo tinc els meus dubtes a veure com faran ara aquest control, perquè fins ara aquest control no es feia. Ja. Yeah. O sigui, si no és el treballador n'és i demandés l'empresa, això no es feia cap control. Llavors, el que et serveix estipular una causa si després no es controla. Mm. Ja veurem, a veure per on surten. Però en principi el que està clar és que un contracte per fixa discontinu soluciona el paper sense problemes. Surt una mica més car, sí que és veritat, però bueno, això ho hem de tenir en compte a l'hora de fer el dimensionament del lloc de treball. Ja. Vale, gràcies. Perdona, Eva, sí. Jo tinc un dubte. Qui és ara? Lucas. Jo, Lucas. Ah, Lucas, vale. Sí que no et veia, perdona. Bueno, en realitat tinc dos. Una va una mica lligat també a això que va demanar la Rosabel. Clar, si tu eres una entitat petita i tens una subvenció europea, per exemple, o de la Generalitat de Catalunya de 100.000 euros, i aquesta subvenció és d'un any, clar, sí que seria un acomiadament procedent per disminució de la... per, diríem, de baixada del rendiment, no? Perquè de pronto... No, de baixada del rendiment no. O algun motiu, perquè de pronto et trobes que tens 100.000 euros menys i per una entitat petita... No, baixada del rendiment vol dir que el treballador ha treballat menys. Ah, no, entonces seria una... No, és un canvi d'objectiu. Un canvi d'objectiu per motius sí. Pel que sigui, no? Això sí. Ho podries fer i serien 12 dies. No, serien 20. 20. 20 dies per any treballat amb un límit de 12 mensualitats. Ah, val. I després, no sé si has parlat de... Perquè, clar, nosaltres ens trobem que molts programes estan finançats per el Fons Social Europeu. Mm. I això sí que la llei diu que si la persona està lligada d'alguna manera a aquestes subvencions al Fons Social Europeu, que sí que pots fer un contracte temporal de 12 mesos, oi? Pots fer un contracte ara de 6 mesos, com a màxim. A menys que estiguis parlant de persones amb discapacitat. No. Llavors són 6 mesos, com a màxim, ara. Vale. Sí, no tens durades més llargues perquè se l'han carregat. La durada més llarga se l'han carregat. Bueno. El cas de tirar per contractes, bàsicament estem en la mateixa situació d'abans. Vull dir, tinguis el tipus de contracte que tinguis, el cas de fer és agafar contractes fixos discontinus. És a dir, si l'any que ve tornes a aconseguir una altra subvenció o una subvenció similar o acabes funcionant d'una altra manera, aquella persona la recuperes, la formes i la poses a una altra banda. Ja. Yeah. El que s'elimina és el vincular directament a la persona treballadora amb un contracte determinat. Això només existeix ara a la construcció. Val. Molt bé, merci. Més coses? Si no, atacamos negociación colectiva. Sí? Pues som-hi. Bé, us recordeu, us deia fa un moment, tot el tema de l'ultraactivitat. Aquesta es recupera, que vol dir que els convenis col·lectius són vigents mentre no en surti un altre. Fins aquí, és bastant senzill. Els convenis sectorials marquen els salaris mínims. Això modifica l'article 84.2 de l'Estatut dels Treballadors. És a dir, no pots, aquestes clàusules de no aplicació, o sigui, cauen totes. Vull dir, les poques que seguien més o menys funcionant, que són molt poquetes, no tenen cabuda. Sabeu que el salari mínim interprofessional està pujant, l'estan pujant fins que el aconsegueixin equiparar amb els països del nostre voltant. A França estan amb els 1.000, fora dels 1.300 euros, i suposem que la cosa pot anar per aquí. Suposo que no ens voldran equiparar amb Alemanya, però és que Alemanya tampoc té el mateix nivell de vida que tenim nosaltres i espero que no ens equiparin amb Grècia, que cobren la meitat. Però, en principi, el que estan fent és equiparar els salaris mínims interprofessionals a nivell europeu, dintre d'això, que s'acabin igualant una miqueta perquè tothom pugui cobrar el mateix a qualsevol país d'Europa. Això vol dir que ara mateix estan en 1.000 euros, per tant, el cost mínim avui en dia d'un treballador jornada completa són 1.300 euros al mes multiplicat per 14. I això ho heu de tenir clar. Val? Si fa menys jornada, això estem parlant d'una jornada completa. A partir d'aquí, heu de tenir en compte els treballadors a temps que el conveni col·lectiu d'aplicació marqui un límit més alt. Si el conveni sectorial o el conveni col·lectiu marca un salari mínim més alt, s'ha d'estar aquest. Val? I sabeu que els convenis col·lectius només poden millorar les condicions de l'Estatut del Treballador, mai empitjorar-les. Bé, i el que us deia, l'ultraactivitat dels convenis torna, per tant, a les condicions establertes en un conveni col·lectiu, en un conveni col·lectiu seguiran en vigor després que acabi la seva vigència expressa. I això està recollit
a l'article 86 de l'Estatut dels Treballadors. Val? Bé, sobre la contractació i subcontractació d'activitats empresarials, es qualifica, que això no s'havia fet fins ara, l'externalització productiva com un mecanisme de reducció de costos que afecta negativament la competència qualitativa entre empreses. Per tant, incideix en l'increment de la precarietat laboral. Con lo qual, s'ha definit d'una manera molt concreta, per tant, no volen que això passi. Val? I això s'ha de tenir clar. Sempre hi haurà un conveni col·lectiu sectorial aplicable, que ha de ser el de l'activitat desenvolupada per l'empresa principal o un altre si la negociació col·lectiva ho determina dintre de les seves normes generals. Val? Això us ho trobareu molt en el cas de la construcció, és a dir, és on més es troben aquestes coses. En el cas d'activitats essencials pel desenvolupament de l'empresa, s'ha d'aplicar a les persones treballadores el conveni sectorial de l'activitat que dugui a terme la contracta o la subcontracta, sempre quan siguin impostos, però això administratius. Si hi ha conveni d'empresa, aquest solament podrà ser aplicat pel contratista si les seves condicions són millors que la sectorial que resultaria d'aplicació. És a dir, sempre has d'anar aplicant la normativa que més afavoreixi a la persona treballadora. D'acord? A part d'això, han reorganitzat els ERTOs, però no hi ha de nou bajo el sol. Bàsicament és que com que durant el temps de Covid es van fer moltes coses així, el que han fet és dotar-les de seguretat jurídica. Han mantingut l'ERTE top, que ara us ho explicaré, amb un període de consultes reduït a 7 dies per a empreses de menys de treballadors, ja han desenvolupat d'una manera permanent l'ERTO per força major i han afegit la regulació dels ERTEs per impediment o limitació. L'ETOP és quan es redueix temporalment la jornada de treball de les persones treballadores o suspenen temporalment els contractes de treball per causes econòmiques, externes, tècniques, organitzatives o de producció de caràcter temporal. Val? És una altra manera de reduir les despeses d'una empresa quan és una cosa, quan el problema és temporal, quan ens hem de recuperar d'alguna cosa. Val? Aquest està recollit en l'article 47 de l'Estatut dels Treballadors. Per altra banda, tenim bàsicament el que s'ha estat fent durant tota la pandèmia, no hi ha més història, però ho tenim recollit a l'article 47 de l'Estatut dels Treballadors, al cas de l'ERTO per força major, que el que després entrarem una miqueta en detalls en tot això. Llavors, a la força major s'hi afegeix la força major temporal per impediments o limitacions en l'activitat normalitzada de l'empresa com a conseqüència de decisions adoptades per l'autoritat pública competent. O sigui, no solament és que hagis de tancar durant la temporada perquè no puguis obrir, sinó que la teva activitat habitual es vegi reduïda per una cosa que vingui imposada per una administració. M'explico? Vale. Llavors, normalment, ja inclouen les que venen determinades per causes de salut pública, és el Covid. I bàsicament el que han fet és regular el Covid a dintre de la norma d'una manera ordinària. Val? La tramitació i els efectes d'aquest es van aplicar fins al 28 de febrer de 2022, ho van aplicar fins al 31/3, però bàsicament el que han fet és el mateix, o sigui, estem en les mateixes. O sigui, no hi ha un gran canvi. Val? A més d'això, s'ha desenvolupat l'aplicació de la reducció de jornada de treball o suspensió de contractes derivades de causa de força major temporal, amb una nova tramitació, és a dir, dintre del, sabeu que dintre d'això, això és més apte per a les gestories, dintre del mecanisme RED, que és per on es notifiquen totes les coses a la Seguretat Social, s'hi ha posat aquest tràmit que abans s'havia de fer d'altres maneres. Però bàsicament el que han fet és juntar-ho. Es poden fer sol·licituds col·lectives per seu electrònica, que els que volen és que no vagis nunca, ho facis tot electrònicament. I en aquests casos ja sabeu que les persones treballadores perceben el 70% de la base reguladora fins a que arribin amb un màxim del 225% de l'IPREM reconegut cada any. Això, si ho mireu per internet, veureu que ho teniu sempre. Per tant, el tipus d'exoneració per l'empresa a l'hora de liquidar assegurances socials amb períodes d'ERTO, quan és un ETOP, és temporal, és jornada i tot això, és un 20%,
i amb el mecanisme, el per les persones, són un 60% els 4 primers mesos d'activació, el 30% al període immediatament posterior i el 20% els següents 4 mesos. Això sempre i quan estigui vinculat a accions formatives als ERTOs. Val? Quan hi ha un impediment de l'activitat, o sigui, quan ja no és, és que hi ha hagut de reduir el temps de treball, sinó que... teniu un 90% d'exoneració, que amb la xarxa sectorial és un 40%, sempre i quan vagi vinculat en accions formatives. Val? Tot això ho passaràs, eh? Sí, sí, això us ho passaré perquè ho tingueu. Teniu, no patiu, el document, eh? Això ho passaré. És un documentaco així, que a més amb una pila de preguntes i de respostes que us pensem que us seran molt útils, eh? Canvis amb les cotitzacions. Amb els contractes de duració determinada inferior a 30 dies, penseu que ara ens ho han reduït fins a, em sembla que eren a 9, i, 90 dies, perdoneu. Amb els contractes que tinguin una duració determinada inferior a 30 dies es modifiquen en virtut de l'article 151 de la Llei General de la Seguretat Social, que jo m'havia preparat aquí, però que us el trobi, perquè me l'havia preparat, eh? Ara que me'l trobi jo. Aquí no... Ja sortirà. Tito. Pues nada, te lo busco ràpidament. A la Llei General de la Seguretat Social sabeu que es recullen les cotitzacions, el que cotitzem a la Seguretat Social. I diu que els contractes de duració determinada inferior a 30 dies tenen una cotització addicional a càrrec de l'empresari i la finalització d'aquest. Aquesta cotització addicional es calcula multiplicant per 3 la quota resultant d'aplicar la base mínima diària de cotització del grup 8 del règim general de la Seguretat Social per contingències comunes i el tipus general de cotització a càrrec de l'empresa per la cobertura de les contingències comunes. Per la qual cosa, el que fa és que penalitza econòmicament el fet de fer contractacions de tipus temporal. No s'aplica quan els contractes siguin celebrats amb treballadors per compte aliens agraris, amb empleats de l'hogar, amb règim especial de la mineria, bueno, amb relacions especials de treball. Val? S'aplica només en relacions normals. Vale? I seguim per a bingo. Llavors, sobre sancions, vosaltres suposo que sabeu tots, que esteu aquí, que el que regula la inspecció de treball, bàsicament les sancions que ens posa la inspecció de treball és la LISO, la Llei d'Infraccions i Sancions en l'Ordre Social. Segons aquesta, ens modifica els contractes amb frau, bàsicament, o sigui, la detecció de contractes amb frau l'ha vinculat a sancions més elevades a les empreses. Val? Aquestes estan recollides els articles 7.2, 7.14, el 18.2c, el 19.2b, el 19.2e, el 19.1b, bueno, una pila d'ells, us ho passaré, eh? I es sancionen amb multes que poden anar des dels 1.000 euros amb els casos més lleus amb els 10.000 amb els casos més greus. Ara mateix 10.000 euros és el que et multaran si contractes una persona sense contracte, o sigui, si tens una persona sense contracte o tens una persona estrangera treballant amb tu. La multa mínima en una inspecció de treball sol rondar els 3.000 euros, com a mínim. En aquests casos, que són una miqueta més greus, doncs ja passes a la multa dels 10.000 euros d'entrada. Val? I dintre d'aquests marges, entre els 1.000 i els 10.000 euros, és en els que es mouen. Val? A més, com us deia, amb posterioritat a la reforma laboral que va entrar en vigor el 31 de desembre, hi ha el Real Decret Llei 5/2022 que adapta la relació laboral especial d'artistes a la reforma laboral. Amb el document que us passem, us ho passem, però em sembla que artistes n'hi ha algun aquí? Perquè ho necessiteu, doncs en principi m'ho salto. Eh? Ja passarem a tot un altre tipus de coses, de preguntes que tenim per aquí, una pila, que us les podem anar passant. Ara sí que jo faria un petit descans. Vale. Abans d'entrar en preguntes. Perquè amb el mateix document que us passem un document que fa Iberlei, que ha recollit tots els canvis que tenim a la reforma laboral, però a més us inclou moltíssimes preguntes contestades. Val? Pel cas de que ho tingueu, doncs, bueno, teniu ahí guardadito, és un document que van facilitant i que, bueno, jo penso que us pot ser molt útil tenir-ho, perquè hi ha moltes coses que potser ara no sortiran. O sigui, ara intentarem contestar els dubtes que pugueu tenir vosaltres en cada moment
I, però si després en teniu més, no patiu, que tenim un superdocumento que us porta una pila de respostes. ¿Vale? Així que fem una parada de... Si són 26, 10 minutets? 10 minutets. Val? I perquè tothom pugui anar al lavabo. La línia, i sí, seguim. I seguim. 10 minuts de pausa i tornem a connectar-nos fins l'hora pactada, d'acord? Perfecte, vale? Fins ara. Perfecte, vinga, moltes fins gràcies. Ara. Fins ara. Seguim. Hola. Què tal, tothom? Teniu temps de fer un cafetit? Encara que sigui ràpid? Bé, doncs si ja som aquí, anem a mirar... Anem a fer una miqueta de report a través de preguntes. Ara sí, pareu quan ho necessiteu per desenvolupar el tema que creieu convenient, d'acord? Bé. Primera pregunta, quins tipus de contracte queden en vigor després de la reforma laboral? Va, qui s'atreve? És fàcil aquest, eh? Queda com a contractes de duració determinada el de circumstàncies de la producció o el de substitució d'una persona treballadora, punto pelota, ja està, no en queden més. I en l'àmbit de contracte formatiu ens queda el contracte formatiu en alternància amb el treball retribuït per compte aliena o bé el contracte formatiu per l'obtenció de pràctica professional adequada al nivell d'estudis. Per tant, el que ha quedat és molt més definit. A banda d'això, tenim el contracte fix i discontinu, que ja hi era, però per això. Per defecte, tinguem en compte, i això remarquem-ho molt, que qualsevol contracte d'entrada és indefinit. Sí, a menys que se demostra el contrari, tots els contractes passen a ser indefinits. Val? I seguim. Amb el sector de la construcció, ja directament, perquè és un dels que sí que mantenen condicions una miqueta específiques, per què? Pues perquè normalment en l'àmbit de la construcció es contracta una persona durant el temps de la duració d'una obra i després què fas amb aquella persona? Val? El que diu la llei és que a partir del 30 de març desapareix la possibilitat de fer contractes d'obra-servei determinat i no es pot donar com a causa de finalització del contracte la finalització de l'obra, perquè aquest tipus de contracte ha desaparegut. Això et ve posat a l'article 49C de l'Estatut dels Treballadors. Eh? Què s'entén després de la reforma laboral? La finalització d'obra. Pues, la terminació real de l'obra, la disminució real del volum de tasca per l'execució paulatina de les corresponents unitats d'execució, que s'ha d'acreditar mitjançant certificacions d'obra, o la paralització definitiva o temporal de l'obra de forma imprevisible per l'empresa i aliena la seva voluntat. Val? En aquest cas, com que el Reial Decret fa desaparèixer la possibilitat de celebrar contractes per obra-servei determinat, passen a ser, els contractes que hi haurien en aquest sector, passen a ser contractes indefinits adscrits en una obra, val? Que és un tipus de contracte molt específic ja per la construcció. La causa d'extinció d'aquest tipus de contracte pot ser per motius inherents a la persona treballadora en el sector de la construcció, és a dir, si aquesta persona rebutja la recol·locació al finalitzar l'obra, perdoneu. Té una qualificació inadequada després del procés de formació o requalificació, o bé, si a dintre de la província no hi ha cap altra obra on el puguin reubicar, aleshores es parla d'una extinció de contracte per motius inherents a la persona treballadora. La finalització de l'obra obliga a l'empresa a proposar la recol·locació prèvia, amb una formació prèvia, si fos necessària, que sempre seria a càrrec de l'empresa aquesta formació i en lloc de parlar d'acomiadaments. I, com ja us he dit, s'entendria la finalització de l'obra, la terminació d'una obra determinada. No que hagués acabat la part de l'obra que correspon a aquell treballador, sinó la terminació de l'obra. D'acord? O bé la paralització de l'obra d'una manera imprevisible. Val? Bé,
Quin tipus de contracte, que aquesta segur que també surt, es podria fer a un treballador amb hostaleria, amb un cambrer, de, per exemple, per caps de setmana o per esdeveniments especials? El seu seria o bé, que dèiem abans, o un contracte per obra o servei determinat, o un contracte indefinit a temps parcial que tingui en compte aquests terminis. Vull dir, si estem parlant d'una tasca solament de caps de setmana, això és un contracte a temps parcial de llibre. No té més història. Perquè aquella persona treballa els dissabtes i els diumenges, punt, no tens problema per res. Si és un contracte que estigui adscrit a festes concretes, doncs en aquest cas mai podrà durar més de 90 dies, ja ho sabeu, que vivien tot, i que mai, a més, mai poden ser seguits. Val? En aquest cas estaríem parlant d'un contracte fixa discontinu, d'acord? Et diuen, després de la reforma laboral es generalitza la necessitat de contractació mitjançant la modalitat de treball fixa discontinu o bé contracte indefinit a temps parcial. Això ens anirà per tot arreu, exceptuant la construcció que té aquest marge de que no sigui possible reubicar el treballador i el puguis acomiadar per causes inherents a en aquest fet. Amb la resta ens anem, en tots els casos, amb un contracte o bé fixa discontinu o bé amb un contracte a temps parcial. I aquí no hi ha gaire més volta. Val? Ara bé, es podria aplicar un contracte eventual per circumstàncies de la producció quan la circumstància és imprevisible. Per la raó que sigui, és imprevisible. Tot i que sigui l'activitat normal de l'empresa, quan es genera, quan aquesta activitat, la circumstància imprevisible, genera un desajustament temporal entre el treball estable i disponible de duració que hi hagi en aquella empresa en aquell moment. La duració màxima que pots tenir, en aquest cas, és de 6 mesos, que es pot ampliar un any per conveni sectorial. Compte que això ja va de conveni d'hostaleria. O sigui, com a norma general no es pot fer, però el conveni de l'hostaleria permet que això duri un any. Ara, en aquest cas, s'ha de tenir en compte que, sobretot, molt, que les causes d'aquest contracte per circumstàncies de la producció no encaixi de cap manera amb l'article 16, és a dir, que no sigui subsumible dintre d'un contracte fixa discontinu, perquè si és subsumible dintre d'un contracte fixa discontinu, has de triar aquest. D'acord? Sí que et deien... aquí. Veus el que et deia jo? En el cas de que la circumstància que dona lloc a la contractació per increment de comandes que sigui previsible, en el cas que aquesta circumstància l'hagis pogut preveure, parla de situacions ocasionals, previsibles i que tinguin una durada reduïda i delimitada en el terme de 90 dies no consecutius. Al tanto amb això. Amb independència dels treballadors que facin falta en cadascun d'aquests dies, podries fer servir aquest tipus de contracte, però hauries d'identificar les persones sempre, en tots els casos. Si s'entén que parlem de caps de setmana puntuals i algun esdeveniment, la duració màxima d'aquest tipus de contracte seria de 6 mesos. Val? A més, s'ha de tenir en compte la disposició transitòria quarta que parla del règim transitori aplicable als contractes de duració determinada celebrats des del 31 de desembre de 2021 fins al 30 de març de 2022, que et diu que els contractes per obra o servei determinat i els contractes eventuals per circumstàncies del mercat, acumulació de tasques o excés de comandes celebrats entre el 31 de desembre de 2021 fins al 30 de març de 2022 es regeixen per la normativa legal o el conveni anterior, o sigui, amb la data que s'havia concertat. I la seva durada no pot ser superior als 6 mesos. Això és un formato híbrido per mentre anem canviant les coses. Val? Per tant, això et posa en una triple circumstància temporal. És a dir, si el contracte per obra servei l'havies fet abans del 31 de desembre, el pots allargar amb la durada que tenies a l'estatut dels treballadors antics. Si ho fas des de l'1 de gener fins al 30 de març, et permet que duri 6 mesos. I si ho fas després del 30 de març, ja ha de ser fixa discontinu directament. Vale. Ah, mira, et surt aquí també la que ens havia preguntat el Lucas, precisament el que havíem dit amb el Lucas, et diu que què contrato se puede hacer a partir del 30 del 3 de 2022 en empresas que tienen subcontratas de duración indeterminada y que tras su finalización desaparecerán el 90% de sus puestos de trabajo. És a dir,
quan tens un, quan estem parlant d'una subvenció, ve sent una miqueta el mateix. És a dir, tens una contractació determinada amb uns fons determinats i quan acabi s'acabarà la major part dels llocs de treball que van vinculats amb aquesta feina desapareixeran. Doncs en aquesta situació et dona la mateixa situació, et dona la mateixa solució. Et diu que t'hauràs d'adaptar optant o bé per una contractació indefinida fixa discontínua o optar, si fos el cas i quadrés una contractació temporal a partir del 30 del 3 de 2022, per alguna de les modalitats de donació determinada, vull dir, una, dos, o agafar gent amb, per, com es diu això, per increment de tasques, però amb totes les limitacions que això comporta, que seran bastantes. Per tant, doncs això, val? Ara mateix, la contractació... la indemnització que pot tenir el sector on es pot aplicar i la indemnització que pot tenir el contracte temporal de 90 dies, el d'increment de circumstàncies de la producció, no s'ha limitat a cap sector determinat, és a dir, que no està vinculant necessàriament a la construcció. A la seva finalització correspon, quan s'acaba el contracte de circumstàncies de la producció, una indemnització de 12 dies de salari per cada any de servei. Sí, en lloc dels 33, que serien un canvi de mínim procedent, estem parlant de 12 dies. Val? Està regulat a l'article 15.2 de l'Estatut dels Treballadors. Jo segueixo recomanant que l'article 15 i l'article 16 doncs els imprimais i us ho foteu una bona llegida perquè és important. Solament el que diu la llei en matèria d'aquest tipus de contractació és que no hi ha una especificitat per cap tipus de sector. Solament es parla de que les situacions siguin ocasionals, previsibles, que tinguin una durada reduïda i molt delimitada, i ja està, i no té gaire més història, val? Llavors, doncs això, d'acord? En quant a contractes encadenats amb el sector de l'hostaleria, que ara venia passant molt, i amb aquests temes, normalment, jurisprudencialment, si entre un contracte i l'altre havia passat menys de 6 mesos, et reconeixien la condició d'indefinit d'aquest contracte. Ara te'l reconeixeran pràcticament sempre. Bàsicament el que faran és... O sigui, si tu estàs contractant la mateixa persona amb contractes temporals un darrere de l'altre, encara que passin terminis entre un i altre contracte, la llei el sol encadenar si tenen una solució de continuïtat. O sigui, si més o menys vas contractant la mateixa persona de la mateixa manera. Això el que fa, el que busquen és evitar, això ens ho hem trobat tots, vull dir, l'havia portat una empresa l'any passat que tenia una plantilla de 300 persones, 300, i les tenia ubicades, les anava contractant de 100 en 100, o sigui, les seves necessitats eren 100 persones, però les tenia amb un contracte temporal, les enviava a l'atur, agafava unes altres 100, les tenia un temps determinat, les enviava a l'atur, agafava unes altres 100, i així anava fent la roda. I d'aquesta manera separaven el temps suficient perquè no li encaixessin aquests 6 mesos i no es pogués parlar de relació indefinida. Evidentment, li van acabar reconeixent que tots aquests contractes, tots, els 3 torns, eren indefinits. Val? Per tant, el gran consell, ja sé que a vegades quan li poses els números no agrada tant, però és així, el contracte ara mateix o és indefinit o és fijo discontinu. I això, la resta hauria de ser absolutament residual. És a dir, si en un moment donat, el cas típic, el que explicàvem típic, és, jo tinc un bar i resulta que al costat de casa meva fan una fira aquest any, que no l'havien fet mai, i això em fa preveure que vendré molt més del que jo venia. Va, agafa el contracte dels 90 dies, perquè no saps si es repetirà. Ara, si això se't repeteix cada any, si aquesta fira a la gent li agrada i te la repetiran cada any, agafa un contracte fixe discontinu i en aquestes dates sempre tindràs la mateixa persona. D'acord? Que d'altra banda també ens soluciona un problema. I no sé si vosaltres ho veieu des del punt de l'empleador, però un dels grans problemes que ens trobem quan treballem en sectors d'hostaleria és l'especialització. O sigui, tota la gent es pensa que en una hostaleria tothom ho sap fer. I tens ok, com totes les professions. Totes les professions requereixen una certa capacitació. I molt sovint et trobes amb moltes persones que realment no en tenen ni pajotera idea d'allò que estan fent. Si tu tens una persona fixa discontínua, el que tindràs és una persona que va anant d'empresa en empresa, que s'haurà buscat el seu circuit per anar treballant d'empresa en empresa i quan vingui no solament coneixerà el sector, sinó que coneixerà la teva empresa, amb la qual cosa té uns certs beneficis de cara a l'empresa, de cara a tractar tot això, d'acord? Però aquesta persona treballadora que és fixa discontínua, entremig pot agafar altres feines? I tant. Fins i tot mentre està treballant amb tu. Hi ha una certa tendència a pensar que una persona treballadora només pot treballar una jornada completa. Això no és veritat.
O sigui, el que hi ha limitat, el que està limitat, és que un empresari contracti una persona treballadora més hores de les que estableix el màxim que estableix el conveni col·lectiu. Però si tu vols treballar amb 15 empreses i el corpo te da... I estar fins a discontinu no et limita a res. En la jornada que tu no estàs treballant, i si fos compatible amb altres jornades, tu podries però fins, estar... Però si estàs en un fixo normal també, eh? Si tu dius, escolta, mira, jo treballo en una fàbrica que treballo pels matins i també treballo en una altra fàbrica que treballa per les tardes. Està clar, això és possible. No hi ha cap problema. I el fixo discontinu també t'ho permet treballar... Fins i tot a l'atur. Fins i tot pots tenir l'atur parcial o l'atur complet en funció de la jornada que passis. Si fas una jornada completa, no tornarà a l'atur, eh? Però si tens una jornada parcial, pots agafar un atur amb jornada en temps parcial. Vull dir, no genera problemes. Vale. Suposo, ara a veure com treballaran el tema de l'atur si es generalitza a l'ús de contractes fixes discontinus. A veure com ho fan. En principi està cobert. Estàs dient alguna cosa, Clara, perquè estàs sense altaveu, eh? Clara, parles amb nosaltres? Ah, no. No parlo amb nosaltres, no. Vale. Bé, la pregunta que us passarem, de les que us passarem, pregunta en el sector de l'hostaleria a partir del 30 de març, quants contractes encadenats es podien fer amb el mateix treballador durant caps de setmana? Doncs bé, segons el Real Decret Llei, et diria que en aquest cas el que quadraria seria o bé un contracte de fixe discontinu o bé un contracte indefinit a temps parcial. Això seria la lògica. Si no parlem d'una necessitat permanent, sinó temporal, doncs potser un contracte eventual per circumstàncies de la producció. D'això, si tornem a lo mateix, si la circumstància és imprevisible, incloses les derivades de vacacions anuals, fins i tot sent l'activitat normal de l'empresa, que genera un desajustament temporal entre els treballadors indefinits i les necessitats, doncs la duració màxima serà de 6 mesos ampliable a 1 any pel conveni de l'hostaleria. En aquest cas, s'ha de tenir compte, sobretot, insisteixo, jo sé que me repito mucho, però insisteixo en que vigileu que no quadri amb un fixe discontinu, perquè aquest és el preferit. O sigui, el legislador que tenia el cavall de batalla és el contracte fixe discontinu. Per tant, tot el que encaixi dintre d'un contracte fixe discontinu no vol anar a una altra banda. Per tant, tinguem en compte, i si les nostres necessitats són més o menys estables, que sol ser, normalment, a vegades ens curem amb salut i ens curem massa amb salut, però sol ser. Ara bé, si la necessitat és imprevisible, és a dir, la primera vegada que tenim una necessitat que no esperàvem, que no teníem allà en el radar, encara que ho sapiguem una mica abans, és igual, però si teníem aquesta necessitat, el màxim que podem tenir és un contracte per increment de les tasques que ens podrà durar, amb el sector de l'hostaleria, amb la resta no, ens podrà durar un màxim d'un any. Per la qual cosa, en un any a veure si no se'ns ha fet previsible. Vull dir, perquè aquest tipus de coses tenen una certa tendència a fer-se previsibles. La primera vegada no preveus, però la segona ja. Val? Bé, quan la circumstància era previsible, et parla de les mateixes situacions, però amb un termini que no pot superar els 90 dies i que no poden ser consecutius. És a dir, si jo prevec que tinc una pujada de feina que no puc cobrir amb un fixo discontinu, perquè serà una vegada i prou, rotllo, m'han muntat un festival aquí al costat, però l'han muntat perquè aquest any el munten aquí, normalment el munten en una altra banda. Aquest és un cas típic d'això. Però aquests 90 dies no poden ser seguits, perquè si fossin seguits ja tindries un altre tipus de contracte per fer-ho. D'acord? Doncs bé, en aquest cas, podries fer servir un contracte eventual per circumstàncies de la producció. D'acord? Repeteixo el de les sancions o ja ho teniu clar? Ho teniu claríssim, no? A veure, la inspecció de treball. Què mira la inspecció de treball? Primer, s'ha de tenir clar que hi ha determinades coses, i això és un consell general, que de vegades passem per alt i són l'entrada per tenir problemes greus en molts àmbits. Val? Primer, totes les empreses han de tenir des de sempre i en tot moment un calendari laboral pensat i penjat a dintre de les empreses. I la majoria no ho fan.
I el calendari laboral és molt important. Per què? Perquè la persona no pot fer una previsió d'allò que farà. Els horaris, sobretot en sector serveis, que això passa molt, no es poden donar d'aquesta nit per demà al matí. O sigui, les persones han de tenir temps per poder-se programar la vida. Val? I aquestes són petites xurradetes que després acaben estant en la causa de moltes demandes. És a dir, el problema no és que el treballador estigui molt malament a l'empresa, el problema no és que el treballador estigui massa mal pagat, que a vegades normalment sempre hi ha alguna història, eh? Però no sol ser aquest el detonant d'aquestes històries. El detonant sol ser o unes vacances mal donades o un calendari laboral que no em deixa organitzar-me la vida o que vam anar a un casament i m'acaben dient que no o alguna xurradeta d'aquestes. Per tant, el compliment dels requisits formals en matèria de seguretat social i contractació ens pot evitar problemes majors. Val? En segon lloc, coneguem una miqueta el conveni col·lectiu en el que estem inserits. I els convenis col·lectius són molt fàcils de localitzar i ara us ensenyaré una pàgina on ho podeu fer amb una facilitat tremenda. És un buscador de la Generalitat, eh? Vull dir, perquè, per qui no el conegui, vull dir, simplement és perquè us ho ensenyo, perquè és important estar actualitzats en relació al conveni col·lectiu, perquè ens vincula, forma part del contracte. El contracte de treball és un contracte viu, que des del moment que el subscrius fins al moment que s'acaba pot canviar infinitat de vegades, perquè tu no subscriuràs un contracte de treball nou cada vegada que hi hagi un canvi, sinó que adaptaràs a la legislació vigent o al que tu hagis decidit. Quan tu fas una pujada de sou amb un treballador, estàs fent una modificació de contracte. Això vol dir que no podràs tirar enrere. Quan tu has posat una modificació de salari amb un salari base, tu no pots tirar enrere després, perquè has canviat les condicions del contracte per millor. Per tant, s'ha de conèixer bé el conveni d'aplicació. Això és una cosa que s'ha de conèixer molt bé i determinats punts que ara us explicaré. Com busco un conveni? Us vaig a compartir pantalla una altra vegada. Aquí, val? I simplement en Sant Google, que ho sap tot, ja ho sabeu, poseu cercador de convenis i us sortirà la pàgina de treball de GenCat, veieu? És bastant eficient aquesta pàgina, per tant, trobareu bastant les coses. Jo tiraria directament, a menys que sàpiguem tenir un conveni d'empresa, que ja seria raro que no coneguéssim el nostre conveni d'empresa, o sigui, ja seria rarito, però com a norma general, que anem a la recerca per sectors, d'acord? Llavors, per exemple, per anar-nos en una hostaleria, ens ficaríem aquí, hostaleria i turisme, i després entraríem al lloc que estéssim, per exemple, restauració. Llavors, aquí, per exemple, en aquest sector en concret, hem de tenir en compte que sempre és aplicable al conveni col·lectiu, aplicable a la nostra zona geogràfica, o sigui, en aquest cas, el català. Hostaleria i Turisme de Catalunya, això és un acord. I aquí tenim, a veure si el trobo. Aquí el tenim. Val? I per aquí baix tindrem el conveni col·lectiu. Això és un acord, diria. Veus? Aquí el teniu. Veu? Aquí teniu el conveni d'hostaleria. Val? Però hi haurà moltes coses que veureu que aquí no les teniu recollides perquè venen, a vegades pengen d'un conveni estatal. Val? Us he buscat aquest una miqueta en puteria perquè aquest ho té. Eh? Llavors, en aquest cas, us anareu d'anar, en aquest cas, anem enrere, i aquí, si busqueu a l'acord laboral estatal, aquest, per exemple, és el que recollirà les categories professionals, la definició, perquè dintre de l'hostaleria és un sector que hi ha tipus de bars, tipus de restaurants, tipus de categories, aquí entra la quantitat de forquilles, de claus, de peixos, del que vulgueu que tingui. És una legislació bastant complexa. Per tant, en aquest cas, hauríeu de mirar primer aquest, l'acord laboral estatal d'hostaleria, que és bastant conegut, i després aplicar-lo al conveni col·lectiu que tinguéssiu d'aplicació. Per tant, si vols obrir un restaurant, doncs aquesta i aquesta d'aquí, d'Indústria i Hostaleria i Turisme de Catalunya, l'hauries de tenir. L'hauries de tenir una mica repassat. També podem entrar, ja que hi hem entrat, perquè ho tingueu una miqueta clar, en el funcionament dels convenis col·lectius. O sigui, tots funcionen igual. Els convenis col·lectius venen definits, el contingut que tenen, per una llei. Per tant, tots tenen la mateixa configuració. Per tant, vist un, vistos tots. No té més història. Val? Per tant, sempre, la primera part de tot us la podeu saltar tranquil·lament. Quina és la primera important? La de l'àmbit d'aplicació. O sigui, la que et diu en quin conveni estàs ficat. És indiferent si tu tens una fàbrica de sabates
i vols aplicar-li el conveni de les fàbriques de sabates a tothom, però dintre de la fàbrica de sabates tens una cafeteria, aquella cafeteria és hostaleria. Per tant, has de mirar a l'àmbit d'aplicació perquè és el que et dirà quin és l'àmbit que li has d'aplicar amb aquella persona treballadora i això t'estalviarà moltíssimes complicacions després, d'acord? El següent que trobaràs, a part de l'àmbit personal, l'àmbit temporal, el temps que dura i tot això, a l'ordre de les normes, la manera com es fan, la manera com es compensen i absorbeixen les normes que hi haguessin abans d'entrada en vigor d'aquell conveni, la vinculació en el conveni, això són històries ja que van més relacionades amb la negociació col·lectiva. A on ens hem de ficar d'entrada? Aquí, a l'organització del treball. Val? Què ens dirà sempre un conveni col·lectiu? Que la organització i la definició del contingut de la relació laboral li correspon a l'empresari, perquè, com sabeu, el caràcter d'una relació laboral són l'alienitat, la dependència, la remuneració i la voluntarietat, però els esclaus ja fa molt temps que no n'hi ha. Per tant, a vegades és discutible, però com a norma general no n'hi ha. Bé, aleshores, aquí ja tindreu una miqueta una indicació d'això. Llavors, una altra que heu de tenir molt en compte sempre és la classificació professional que tenen les persones, perquè no podem posar la classificació professional que nosaltres volem, sinó la que s'adiu a la feina que efectivament fa aquella persona. Per tant, han d'anar a buscar el conveni col·lectiu i mirar quina és la categoria professional que tenim. D'acord? Llavors, en alguns casos hi ha adaptacions, algunes vegades et parla d'aquestes coses. El següent, aquí tenim especialitats, com el període de prova, com les entrades, com es fan, com hi ha tota una sèrie d'històries, d'acord? Els terminis de preavís dintre d'aquestes coses, el règim dels ascensos, el règim de les excedències, les contractacions, tot això. És molt important que tingueu en compte que sempre, normalment, sobre la meitat, estarà per aquí. Aquí teniu la definició dels tipus de contracte. Heu dit perquè tot el que diu l'Estatut dels Treballadors, aquí ho matitzarem. I el que digui aquí sempre millorarà el que diu l'Estatut dels Treballadors i té força de llei. D'acord? Per tant, ho hem de tenir una miqueta en cas, quan parlem del contractes en pràctiques, ho veieu? Els tenim aquí. Aquí tenim els sectors. En recordeu que dèiem que quan fèiem un contracte per la incorporació d'una persona que ha acabat uns estudis, fèiem servir un contracte en pràctiques i que la seva remuneració havia de ser adient a la que deia el conveni? Doncs la que diu el conveni, en el cas de l'hostaleria, estem parlant d'un nivell 5 bis, un nivell 7 bis, un nivell 7 bis, us ho explica aquí. Aquest nivell l'aplicareu quan aneu al final del conveni i veieu les retribucions, us dirà quin és el salari base d'aquesta persona. D'acord? Aquí també us dirà, veieu, els contractes fixos discontinu, perquè els ha faltat temps, evidentment, per regular aquestes històries, amb els contractes de duració determinada, que si us hi fixeu, ja han suspès, ja han eliminat les referències a contractes d'obra servei determinada, i tingueu en compte que si ho ha eliminat el conveni de l'hostaleria, ho han eliminat tots, perquè el conveni de l'hostaleria és un dels que més feia ús d'aquest tipus de contractació. Sobre els temps de treball, aquest és important. Els temps de treball que marca el conveni col·lectiu, et venen definits i aquest varia molt de conveni a conveni. Val? Per exemple, el de l'hostaleria és un dels més llargs que hi ha, perquè ja s'entén que es treballa dissabtes i diumenges, i et té una jornada màxima anual, fixeu-vos, de 1.791 hores de treball, val? Que es calcula amb un còmput de 40 hores anuals. Però no hem de perdre de vista que quan hi hagi jornades continuades les persones han de descansar com a mínim un dia i mig. I això també t'ho diu aquí. I aquesta classe de detalls els hem de treure directament del conveni col·lectiu. Després hi entrarem en coses perquè aquest conveni és complicat i ja veureu que té moltes històries en funció d'on estiguis determinat. Si el conveni et varia molt, si estàs parlant de Girona, si estàs parlant de Barcelona, si estàs parlant de Tarragona, del que estiguis parlant, val? Us parlarà dels calendaris laborals, que això també ho diu l'Estatut dels Treballadors, el que et varia és el moment en què l'has de tenir. Val? Llavors, en aquest cas et diu que el calendari ha d'estar exposat en un lloc visible de cada centre de treball abans del dia 20 de febrer de cada any. Això té importància a efectes de delimitar les vacances, que tindrà importància a l'efecte de fer la previsió de treballadors temporals que haurem de fer servir mentre els nostres treballadors estan de vacances, si fos el cas. Per tant, totes aquestes coses sempre tenen importància. També teniu el règim de festes i de llicències, que també té rellevància en totes aquestes coses. Quan parlem d'una substitució d'una persona que té dret a la reserva del lloc de treball, ens referim a aquestes coses.
sigui, en els terminis en què aquestes persones tinguin dret a agafar-se una llicència i a retribuïda o no, això és a part, això és una altra història, però amb aquests, això és el que us donarà base per poder fer un contracte de temporal, de substitució en aquest cas, d'acord? D'entrada, amb el tema de les hores extraordinàries també és important tenir en compte que les hores extraordinàries no són una obligació de tothom, són voluntàries, si la persona les vol dur a terme, i amb unes limitacions, val? Només són obligatòries quan hi ha una causa de força major. Se m'ha incendiat el local, coses així, val? Coses així. En quant a les retribucions, veureu que ens anem sempre al final, val? O sigui, ara ja anirem, alliberem aquest perquè el veieu una miqueta, però les retribucions van estrictament vinculades a la qualificació professional que han fet servir, que normalment en un conveni és la més complicada d'establir. Per tant, quan heu de fer, i sobretot ara, que no podem fer contractes més breus, quan hem de fer una contractació, el primer que hem de fer és dimensionar aquest lloc de treball i sense tota aquesta informació no és possible dimensionar-ho. Per tant, el nostre consell sempre és el mateix. Si jo he de fer la previsió d'un lloc, o sigui, si jo he d'obrir un local d'hostaleria, primer em baixo el conveni. Vale? I me'l llegeixo, que sí, que serà molta història, però primer li dono una mirada. Hi ha quatre punts importants que et pots marcar: jornada, salari, classificació professional i calendari laboral. O sigui, quant temps ha de descansar una persona, perquè això m'afectarà a l'hora de construir els horaris i, per tant, a l'hora de definir les necessitats que tinc. Una vegada tinc això, ja puc anar fent una miqueta. Val? Llavors, la resta són coses addicionals, les vinculacions, les antiguitats, tot això, però això ja són coses addicionals. Són importants perquè tenen efectes econòmics i tot allò que té efectes econòmics és important, però fins a cert punt. També us diu els plusos que van a dintre del salari, que també té una repercussió directa, i tant per la persona que entra com per la persona que substitueixi, en aquest cas. Val? Llavors ens anirem al final de tot, per no fotre-us el rotllo massa, perquè a més aquest és bastant llarg. I per exemple, a Girona, aquí teniu una definició dels llocs de treball, però per saber què fa cadascuna d'aquests llocs de treball, per exemple, com et parla del que fa un cap de recepció, te n'has d'anar a l'acord estatal per saber quin és el contingut d'aquesta prestació de treball. Per tant, és important que hagueu mirat l'un i que hagueu mirat l'altre. Una vegada us ha fet la descripció de tots els llocs de treball, que ja veu que hi ha uns quants, et posa un salari marcat pel 2020, en aquest cas, i el 2021, que s'allargaria el 2022 perquè no hi ha un conveni nou. Per tant, hauries de tenir en compte el salari que tenies posat el 2021 actualitzat mitjançant l'INE. Una manera fàcil de fer-ho, que també us l'ensenyo perquè veieu, si se deja, bé, si se'ns deixa això aquí, és, hi ha un actualitzador de rendes, us l'ensenyo també perquè el veieu. És molt senzill. I a més, aquest el podeu fer vàlid davant de qualsevol persona, inclús d'un jutjat, i és vàlid. Val? Per exemple, si tu la pujada de salari amb aquella persona l'has de fer del salari 2021 fins ara i el cobrar 1.000 euros, doncs et dirà el que ha pujat. Bàsicament, no té més història. Val? I és senzill, fàcil de fer, l'imprimeixes i ja diuen muy buenas i ho tens ben fet. Vale? Aleshores, abans de començar a definir els tipus de contractes que volem fer, el tipus de... O sigui, fer una previsió de treball a dintre de l'empresa requereix tenir una certa noció del conveni col·lectiu que ens és d'aplicació, tenir una certa noció de les necessitats que tindrem durant l'any, i això el que fa ens obliga a improvisar una miqueta menys. És a dir, el fet que hagin eliminat els contractes per obra o servei determinat el que fa és que ens permet menys marge per la improvisació. D'acord? Algun dubte fins a del que estem dient ara? O m'explico molt bé o molt malament, una de dos, eh? Això no falla mai. Bé, us podria reprendre on estàvem ara mateix per dir que això, doncs, en matèria de sancions, la llei d'infraccions i sancions a l'ordre social ens jugarà normalment en aquesta matèria entre els 1.000 i els 10.000 euros per cada treballador que tinguem mal ubicat. Per tant, fem-ho bé perquè s'ha de carir. El problema de la inspecció de treball
és que mai entra en una sola cosa. O sigui, la inspecció de treball, quan entra en una empresa, és un dels pocs organismes que poden entrar fins a qualsevol banda. Per tant, deixa-la en su casa, perquè després no saps mai fins on et pot entrar. Llavors, és molt difícil després controlar aquestes coses. Tingueu en clar també que aquesta reforma no ha afectat res en matèria de prevenció de riscos i que, per tant, qualsevol persona que entri a la nostra empresa, tingui el tipus de contracte que tingui, ha de fer una prevenció correcta de riscos laborals. L'any passat es va recuperar les xifres prepandèmia de morts en accident laboral i estem per sobre les 500 persones d'altra vegada. I aquestes coses, doncs, bueno, per l'interès que ens té, que no es mora nadie en casa, saps? Doncs s'ha de tenir en compte. Com amb la resta de normativa laboral. I sembla que han fet una reforma laboral molt complexa, molt... Ui, és que han fet una reforma laboral. La major part del que hi havia, o sigui, exceptuant el que és la retirada del contracte d'obra servei determinat, la resta de coses, bàsicament, ja hi eren totes. O sigui, ja hi havia una certa obligació de que els contractes, per defecte, fossin indefinits. I això no és cap novetat. O sigui, quan tu contractes, quan hi ha hagut una discussió sobre el contingut d'una relació laboral, l'opció que et demanarà la persona treballadora sempre serà que es reconegui el contracte com a contracte indefinit. Això per què és? Perquè el sac del final, o sigui, el sac on cauen totes les coses al final és el contracte indefinit. Per tant, això no ha variat. Val? Ens dona una certa seguretat fer contractes per obra servei determinat? Ai, per obra servei determinat, perdoneu, per fixa discontinu, si esperem un moment ja que una se lia. Ens dona una certa seguretat, perquè a menys que en fem un mal ús, és a dir, que quan haguem de recuperar aquella persona de l'atur en contractem una altra, això és un mal ús. O sigui, en principi, si anem recuperant les persones sempre amb les mateixes dates i de la mateixa manera, podem tenir una persona treballant tota la vida, no haver-li de pagar una indemnització mai, perquè no hi hagi mai, deixi d'haver-hi mai una causa justa, aquella persona la tindràs contenta perquè cada any s'incorporarà al mateix lloc, et coneixerà el lloc de treball, et coneixerà la feina i sempre ho tindràs més o menys correcte. En principi, amb una empresa d'un tamany normal, això no hauria de generar cap mena de problema. De fet, la quantitat d'empreses on el genera tampoc és tan alta. Val? Jo us insisteixo molt que els problemes que arriben per part dels treballadors als advocats, el que ens arriben als despatxos després al cony el problema, generalment, com a norma general, és una de dos. O hi ha hagut un enrariment de les relacions personals entre aquelles persones, o hi han ficat fetge, a l'un o l'altre o als dos, perquè això sí que va a uso del consumidor, O bé s'ha volgut fer un acomiadament sense haver-se assessorat prèviament. És a dir, quan deixes de necessitar una persona treballadora dintre de la teva organització, el contingut de la carta d'acomiadament que li facis, la manera com acomiades aquella persona, ho delimitarà absolutament tot. Per tant, no dubteu, o sigui, aquí a Espanya hi ha una certa poca tendència a fer servir una miqueta d'advocat preventiu quan és... De fet, és un fet que quan ha de solucionar un problema te sale mucho más caro. I això està claríssim, però molt més car. Llavors, feu aquestes consultes als gestors administratius, als que els porteu les coses. Normalment aquestes coses les solen tenir bastant per la mà, o sigui, no tindreu problemes perquè aquestes coses les coneixen. Feu consultes abans i abans de fer les cartes que li entregueu al treballador, mireu-vos bé, perquè el contingut de la carta després és vinculant. I no diem el que volem dir, diem el que diem. I fer servir una forma incorrecta d'acomiadament, fins i tot quan la causa sigui justa, pot determinar la improcedència. Amb tota la facilitat del monitor d'una, que n'ha tombat de cartes més poques. Vull dir que això, vull dir que és superimportant, un, delimitar bé el lloc de treball, dos, delimitar bé les necessitats i que el treballador les conegui, tercer, complir la normativa formal, o sigui, siguem una miqueta rigorosos amb la normativa formal. I quart, si hem d'amortitzar un lloc de treball, mirem que la causa sigui justa. Perquè si no ho és, potser us val més la pena passar per un procés de mediació i acabar-lo d'una manera acordada. O sigui, si amb una persona treballadora i el seu cap han de viure tot el dia junts i no se traguen, probablement aquella relació hagi d'acabar. Però és preferible que l'acabeu per una via de mediació que no que l'acabeu a hòsties per res i curt. Per tant, el consell sempre seria doteu-vos de mitjans
per evitar aquesta classe de situacions, perquè a més, quan tenim una situació de fetge entre un treballador i una empresa, estem en una situació d'incompliment flagrant immediat per part de l'empresa, no per part del treballador, perquè l'article 14 de la Llei de Prevenció de Riscos Laborals exigeix a les empreses fer un entorn segur pels treballadors. Si hi ha mal rotllo, l'entorn ja no és segur, hi ha un risc social. Per tant, hem de ser conscients que tenim aquesta obligació i, per tant, preveure-ho. D'acord? Per tant, se li ha de donar més importància a la prevenció de riscos psicosocials, que se li dona relativa, tot i que hi ha infinitat de mitjans de millorar aquestes coses i probablement molts dels problemes d'acomiadament que tenim avui en dia no els tindria. D'acord? Més dubtes? Coses concretes? Va, que tenim 10 minuts. No? Sí, una estoneta. 10 minuts. Us passarem per mail, Un document de 90 pàgines. Em omplís, us ha llegit. Us he intentat explicar tot, però ho he basat molt a sobre d'aquest document perquè està molt ben explicat. Llavors, tenir el document, després recordareu el que us he explicat basat en un document que està publicat, que és fàcil d'obtenir, vull dir que si el perdeu el podeu obtenir sense cap problema. No hi ha més història, vull dir, no té més història això, eh? Llavors, dubtes concrets, ara que estem aquí a mà? Jo tinc alguns dubtes, però no sé, m'ha semblat veure que el Pere també tenia la mà aixecada fa estona, no sé si ell vol començar o... No l'hem vist, no? Pere, no t'hem vist. On està el Pere? Ah, bueno. Bueno, doncs digueu, comença sí. Tu. Bé. Amb el contracte fix i discontinu, que com tu dius és el contracte estrella de la temporada, no? En principi és sobretot per serveis de prestació intermitent, no? Llavors, entenc que més o menys, els períodes efectius de treball han d'estar sempre com... El treballador sabrà sempre quins períodes tindrà segur feina i quins no, o això pot anar variant d'un any a l'altre? Segur no, és intermitent. És intermitent, per això. Vull dir que no té, l'empresa no té l'obligació de dir-li... en el que són sectors estacionals, tipus hostaleria, restauració i tot, ho veig molt clar que sí que pot dir des de Setmana Santa fins a octubre segurament tindràs feina, la resta de l'any no. Però, per exemple, en el cas de, com comentava el Lucas, no? D'entitats que treballin més en projectes i que depenguin més de subvencions i d'això... I que potser, quan, en el cas d'aquest contracte és un treballador fix a discontinu, potser ara se'l contracta per un projecte i l'any que ve se'l contracta per un altre projecte i encara no estan molt clares les dates i tot això. Hi ha algun temps màxim entre que acaba un període efectiu de feina i es comença el següent? Home, teòricament, des que acaba un període i comença l'altre, no. Però des que has fixat més o menys la data de la crida fins que fas la crida, normalment no haurien de passar més d'un parell de mesos. Vale. Val? Més o menys, tu has de fer una estimació d'allò. Tu pensa que el primer trimestre de l'any tu notifiques quina previsió tens. O sigui, tu ja has de saber una miqueta. Els contractes que funcionen a sobre de subvencions, les dates que surten de subvencions sempre són les mateixes. I, per tant, la data de concessió sol ser similar. Més arriba, més abajo, però sol ser similar. Llavors, no estàs en una situació diferent de temporalitat que la tindries en una hostaleria. Vale. Una situació de temporalitat similar basada en un criteri diferent. Vale, vale. És que hauries de tenir en compte això i si hi ha de ser, o sigui, si hi ha d'haver una finalització per causes objectives, ho has de tenir clar quan acaba el primer contracte. O sigui, si el que no vols és repetir persones perquè no saps si tindràs un altre contracte o perquè no has pogut tancar la subvenció aquell any o qualsevol cosa, has de fer un acomiadament per causes objectives i liquidar. Perquè si no, allò t'anirà sumant període d'antiguitat. Per tant, és superimportant. Per això he insistit tant en la previsió a l'hora de fer el dimensionament dels contractes. O sigui, quan s'ha fotut la brasa una miqueta amb el rotllo dels convenis i tot això, venia una miqueta per aquí. És a dir, el contracte d'obra servei determinat s'ha fet servir històricament molt per cobrir una necessitat a qui te pillo, a qui te mato. És a dir, estic venent més, doncs agafo un contracte a un treballador per obra servei determinat. O tinc un contracte amb l'administració determinat, doncs agafo un contracte per obra servei determinat. I s'ha acabat generalitzant de tal manera que es feia servir absolutament per tot. I quan veies les xifres de contractació de final d'any, deies, a veure, si tenies 5.000 contractes fets, 4.800 eren obra servei determinada, i llavors com deies que les necessitats indefinides només estaven en aquest marge, no té sentit, no és lògic. Val? Aleshores,
la base, el que ens pot donar aquest nou canvi i que, a més, ens protegeix davant de qualsevol canvi que pugui venir després, perquè al final és on anem, és a que no es pot demanar, no es pot obrir una plaça laboral sense fer un dimensionament acurat del que necessitarem. Uh-huh. Evidentment, tots ens podem equivocar i la contractació cada vegada és més flexible en aquest sentit, perquè et permeten un contracte d'obra, servei, de fix discontinu. Abans les dates no podien ser certes i ara poden ser certes i no passa res. O sigui, ho van flexibilitzant en molts àmbits perquè es facin servir modes de contractació indefinits. Però insistim molt i seguirem insistint molt en que la clau de volta amb aquesta reforma laboral i totes les que vinguin després, això no variarà, és en fer un bon dimensionament dels llocs de treball. Si fas un bon dimensionament dels llocs de treball, si no preveus tenir una altra vegada subvenció l'any que ve, fes una liquidació per causes objectives i quan facis la subvenció d'aquest any tingues prevista una liquidació per causes objectives. Sobre aquest punt, sobre la indemnització per acomiadament, no m'ha quedat molt clar. Si és un acomiadament injust o improcedent, has dit que són 33 dies. En sí. El cas d'un acomiadament per causes objectives, són 20 dies o 12? 20. És el contracte d'increment de tasques, el temporal, sí. El que dona 12. Vale. Només el temporal és el que és de 12. Que això sí. Entenc que la reforma laboral en aquest sentit no ha fet gaires canvis. En el que, o sigui, no és més en matèria de contractació, però el que és indemnització per acomiadament es manté igual de l'antiga d'això. Vale, perfecte. Exactament igual. Vale, vale. Sí, simplement això ho has de tenir en compte, que com a norma general, clar, un contracte de fix discontinu, a la indemnització que hi ha davant d'una improcedència són 33 dies per any treballat, 45 si parlem de contractes anteriors al 12 de febrer del 2000, però em sembla que ja no deuen quedar gaires aquests, almenys amb fix discontinu, ja m'entendria. Aquí la història, la clau de volta de tota aquesta història segueix estant al mateix lloc on estava, amb la manera com finalitzem el contracte. O sigui, si finalitzem el contracte, si escolta, mira, és que m'he quedat sense subvenció i vull acabar el contracte. I llavors li acabo fent al treballador un contracte per baixada, per disminució de les tasques. Ho estic fent perquè per la meva disminució de les tasques, però el que li estic dient al treballador és que ell ha treballat menys. Per tant, això caurà. I això davant d'un jutge caurà. Llavors acabaràs pagant els 33 dies com correspondria que n'haguessis pagat 20. Val? Penseu que els 20 dies té una limitació de 24 mensualitats. Els 33 dies té una limitació de 72 mensualitats. Ah. Això té una certa importància. Els 12 em sembla que també tenen els 2 anys. Vale. Fins aquí s'entén? Has dit que per causes objectives la limitació és 24, no 12 mensualitats, eh? Ah, espera, tu que t'ho diré. És que massa, jo abans tinc apuntat 12. Sí, que t'ho dic una memòria, eh? Pot ser que siguin 12 mensualitats, eh? Potser, eh? Ara m'han matat. Perquè has dit que si era per baixar ingressos s'havia de justificar amb els 3 trimestres... Sí, això és el de sí. L'objectiu. L'objectiu és un màxim de 24 mensualitats. Vale. Diria, ara... No sé, que porto tanta estona que no estic liant ja. Bueno, no pateixis. Passarem a les... Tranquil·la, tranquil·la, Eva. Bueno, vale. Però els han anat tocant laboralment, però bueno, això normalment és un màxim... No, són 12 mensualitats, no són 24, són 12. Ah, no, va dir, és que jo m'havia apuntat inicialment... Sí, són 12, són 12. Vale, perfecte. I que nos vamos enrotllando. Amb l'altre, amb el contracte, amb els acomiadaments improcedents, abans eren 45 dies per any treballat i no hi havia limitació. Amb la qual cosa, on et trobaves un problema amb els acomiadaments improcedents, que segueixen sortint aquests problemes, eh? Amb una empresa que té un treballador que porta 34.232 anys treballant allà i de sobte decideixo que el vull fer fora. Clar, què passa? Aquest és subjecte a una legislació antiga. És igual la causa que tingui. Si tu fas un acomiadament que no estigui basat en causa justa, pagaràs molta pasta. És així de senzill. Però al final tot reposa amb la causa justa. Sí, amb la majoria de casos que m'esteu proposant aquí, el que m'està dient el Lucas, el que m'has dit tu, el que m'esteu dient aquí en aquest moment, estem parlant de causes justes. És a dir, se m'ha acabat la subvenció, és a dir, és que no tinc prou feina com per donar-li a aquest treballador, és a dir, coses així, això són causes justes. Això no són causes injustes d'acomiadament. O sigui, aquí no estem parlant de fotut a fora el treballador perquè ja no me cae bien. Estem parlant de que tinc una causa econòmica demostrable i certa que diu que aquell treballador en el carrer.
Per tant, la manera de solucionar això és una de dues. O bé tenim una previsió a diversos anys i sabem que després tindrem una altra vegada una entrada i el podrem tornar a contractar, o bé tenim un acomiadament objectiu vinculat, perquè el contracte ja d'inici hem calculat amb la nostra subvenció que tindríem un acomiadament objectiu al final. Perquè sempre estem a temps de transformar-lo, eh? Vull dir, si en aquell moment, si al final ja sabem que l'any que ve tornarem a tenir subvenció, perquè ja sabeu que moltes vegades se superposa. Uh-huh. I aquest cos de justificació d'aquest any ja has fet la petició de l'any que ve. Si tu ja veus que encaixaràs i alguna cosa, doncs ja no l'acomiades, agafes el dones de l'any acabat, el deixes allà que vagi treballant en una altra banda, que a més tindrà dret a atur, amb la qual no li generarà cap problema, en el moment que el necessites el recuperes i s'ha acabat el problema. És, al final tot passa pel mateix, un dimensionament molt acurat de les feines. Al final tot està aquí. I el tema de l'atur, amb els fixes discontinus, clar, si es gasta l'atur al treballador i després torna a treballar però no arriba a cotitzar l'any següent, perquè... No estarà tot a l'atur, no tens tant de temps. Vale, vale. Clar, tu dintre del... Quan parlem d'estacionalitat, parlem dintre del mateix any. Vale, vale. Un any amb l'altre, o sigui, agafes un estiu, a l'estiu següent el tornaràs a agafar, no dintre de 3 anys. Uh-huh. Per tant, vale. No acabarà l'atur, un atur són 2 anys. Vull dir, si t'has generat menys atur, perquè encara no n'hagis generat... Clar, prou. Exacte, aquest és el tema, que no hagis arribat a... Ah, però aquí ja... Ja, sí, sí. Ja no hi pots intervenir. Vale. D'acord, gràcies, Eva. No, home. Més coses? Va, preguntilles. No? S'entén tot això? Sabeu buscar un conveni si teniu necessitat? Una altra cosa és que tinguis conveni que se t'apliqui, eh? Que si estàs en el limbo... Tots el conveni que se t'aplica, sempre. Bueno. Sempre. Te lo demostro quan quieras. Això quan vulguis. Que a vegades els hem de buscar. El problema és que s'apliqui l'adequat, que això moltes vegades passa. Que la gent aplica el conveni que sobretot amb empreses multisectorials, hi ha vegades en empreses que fan més una tasca. I has d'aplicar més d'un conveni. Perquè el conveni va... O sigui, tu no apliques el conveni que tu vols aplicar. Apliques el conveni que te toca. Si fas 3 activitats molt diferenciades, nosaltres aquí fem activitats molt diferenciades. O sigui, no puc comptabilitzar el conveni igual per una persona que vingui a fer activitat jurídica o activitat administrativa que una persona que tingui allà baix a la cafeteria, perquè no té res a veure. Per tant, el conveni col·lectiu que s'aplicarà en cada situació serà diferent. Això s'ha començat a popularitzar després que hagin aparegut aquestes empreses multiservei que donen tots els serveis, saps? Igual te planxen un huevo que t'has de fer una corbata. Doncs ha començat a aparèixer aquesta classe d'aplicacions de convencionals, o sigui, acurades a l'objecte d'aquell conveni. Però al final, és el que et dic, en la nostra experiència, tot sovint el problema és que la persona empresària no sap quin conveni està aplicant. Molt sovint. No, és que jo crec que... Tu creus que... Però te l'has llegit alguna vegada? Ui, no, que m'espero la pel·li. El conveni s'ha de saber. Quan un porta una empresa, adquireix... Us he explicat alguna vegada el tema de la responsabilitat? No? Però l'explico, que t'és divertit? La Lourdes ja està partint de risa. 5 minuts de responsabilitat. Resulta que diu el Codi Civil, ese de 1880 i tantos, que el règim estàndard de responsabilitat que se li pot exigir a qualsevol persona, a nivell bàsic, és el del bon padre de família, perquè sabem que nosaltres som tots més irresponsables. Això és una cosa, és un anacronisme flagrante del nostre ordenament. Amb altres ordenaments de la zona euro ja es parla de la persona raonable. Però aquí encara parlem del bon padre de família. Vam a deixar-lo ahí. Aquest és el nivell bàsic. És el que se li pot exigir absolutament a qualsevol persona que passi pel carrer. Val? A partir d'aquí tens un nivell una miqueta més qualificat, que és el nivell del bon administrador. A més, és que tenen una terminologia molt divertida amb això. Aquest, per exemple, és, imagina't, la persona que organitza una associació no acaba de ser una empresa del tot, però sí que has agafat els mitjans que organitza diverses persones. Per tant, la llei et diu, escolta, xato, una miqueta sí que n'has de saber. I et dic que no hagis de saber de tot, has de ser una miqueta més que si fossis sol raonable. A més de raonable, t'has de llegir alguna norma, val? Però quan estàs parlant d'una empresa i la llei entén que hi ha una empresa quan fas activitat empresarial, qualsevol que sigui aquesta, i més igual si ets una associació, una fundació, una empresa, un autònom o un senyor que passeja per la muntanya, si tens un treballador ets empresa de cara a la llei.
I això ja te ponen en el nivell pro, que és la diligència de l'ordenado empresari. I la diligència de l'ordenado empresari diu que el desconeixement de la llei no implica que no la compleixis. Per tant, jo insisteixo, jo sé que soc molt pesada amb aquestes coses, perquè a vegades la prevenció et porta a solucionar problemes abans que t'apareguin. Per tant, si hem de contractar persones, dimensionem bé què necessitem. Pensem bé de quina manera tancarem aquell contracte i posem i fem el càlcul del que ens costarà. Perquè després els crèdits contra treballadors tenen una prioritat pràcticament absoluta. Només n'hi ha un que passi pel davant, que és el dels aliments als fills. Per tant, prendrem mal. Per tant, a l'hora de dimensionar un lloc de treball, fem-ho correctament. En Pere ens demana... Què diu el Pere? Aviam si el pots treure tu el... Si pots... Durant aquest mes podrà cobrar l'atur dels dies que no soc cap de... No, estàs parlant d'un contracte temporal? Pots fer que no estigui silenciat? És que diu que no pot silenciar-ho. No ho sé. Des d'allà? És que tu estàs administradora, aviam. És que sí, Pere, aviam si podem... Reactivar àudio. No, no te podem desactivar, vale. No. Ara sí, Pere, aviam. Hola? Sí? Hola? Hola. Bueno, doncs llegim el xat. Llegeixo, em dius, a veure, faig la pregunta per aquí. A veure, espera. No puc habilitar, en un moment donat... No puc habilitar el micro, en un moment donat has dit que la relació... El compte de l'atur per part del treballador no està... No entenc el que m'estàs preguntant. Vale, en cas concret és un treballador... FD, què vols dir? Pere, no sé per què no podem desactivar l'aula. Tens mesos l'any i vist que ara és més complicat fer altres contractes com fins ara. Pot cridar per caps de setmana durant un mes, per exemple. En aquest cas, durant aquest mes, podrà cobrar a tots els dies que no són cap de setmana? No. No podria cobrar els dies. Ja entenc estàs que no. Entenent la... Més o menys. Entenc si estàs dient que tens un contracte per increment de tasques, per exemple, i fas un contracte per que només treballi aquella persona els caps de setmana. No, perquè això és un contracte a temps parcial. En principi no pot cobrar tot per la resta dels dies. Tens un contracte a temps parcial. Temps parcial no solament vol dir que treballes dues hores al dia o 20 hores a la setmana. Vol dir que si treballes només dos dies al mes. Dintre d'aquell contracte no està prestacionat. Una altra cosa és que em diguis que tens un contracte per... Jo diria que al final em sortirà, ho he dit tantes vegades que al final se m'hi ha ido. Fixa discontinu. I aquell treballador el dones de baixa cada vegada que... Tu cada vegada que aquell treballador no el necessites, es genera una baixa efectiva. Llavors, té 15 dies per demanar l'atur. Però clar, si el contractaràs dintre de la mateixa setmana no tindràs temps que ho puguis reactivar. Al marge que pugui arribar a ser aplicable o no, que jo crec que és dubtós. Perquè és un termini massa curt perquè puguis aplicar un fixe discontinu, ha de passar més temps. Però vaja, en qualsevol cas és molt poc probable que puguis aplicar un atur en períodes tan curts. Entre altres coses, perquè el CEPE no haurà tingut temps ni de veure què li has demanat. Segur que el CEPE, precisament ràpid, no està resultant ser. I més en aquestes èpoques. Vull dir, si hem de posar l'etiqueta del necessita millorar algú, ja sabem qui se l'emporta aquest any. Seguretat Social està funcionant una miqueta millor, però el CEPE valent està funcionant. Per això està tenint tantes queixes. Hi ha gent que ha trigat mesos i mesos i mesos a cobrar els ERTOs. I quan els han cobrat malament, els han pagat de més, de menys, i després és una festa. Què has de reclamar tu? Aquells es queden tan panxos. Vull dir, aquí hi ha una pila de gent a la que se li ha pagat el total, el 100% del temps d'ERTO quan tenien ERTOs parcials i després un bon dia reben una carta dient mira, pues tal dia m'has de pagar 2.000 euros perquè t'he pagat de més. I a vegades és veritat i a vegades no és veritat. I això vol dir reclamació administrativa interna, esperar-te a l'estrès que això suposa per una persona treballadora, etcètera. Con lo qual... Podria, bé, teòricament podria arribar a ser-ho, però jo veig molt, molt improbable que això fos, que fos possible fer-ho. Vale, Pere, és que no sé per què no fixa discontinu, perquè els altres no poden connectar el micròfon. Ostres, Pere, em sap greu no poder-te escoltar. En algun moment crec que existia la possibilitat que el treballador de fixa discontinu enviés el CEP abans del dia 25 del mes els dies que havia estat d'alta. Pot ser possible, ara, que estan dintre de la mateixa setmana
que l'agafis dos dies d'alta i la resta de la setmana de baixa amb un contracte fix discontinu, jo ho veig dubtós. Jo no m'he trobat cap cas així, eh? Jo he trobat casos d'estar tres mesos de baixa, tres mesos d'alta, tres mesos de baixa, vuit mesos de treball, sis mesos de baixa, coses així sí, però coses així tan dintre de la setmana perquè això encaixa amb un contracte a temps determinat. I el que seria dubtós és que sigui aplicable un fix discontinu en un cas així. Perquè estàs dintre d'un termini, dintre del mateix any. La llei parla de períodes anuals, no de períodes setmanals. I tantes altes i baixes, dubto molt que el CP te les admetés. Podem fer servir un contracte per amb un temps determinat i ja està. Eh? Perquè d'altra banda, quan tu envies abans del dia 25 del mes, és el dia del 25 del mes en el que acabaràs la prestació perquè vagin avançant. Perquè no estiguis dies sense cobrar la prestació, però durarà més temps. És a dir, tu te'n pots anar al CP i dir, escolta, mira, doncs si a mi m'han notificat avui que dintre de 15 dies ja estaré de baixa fins que em tornin a cridar, doncs jo ara ja que ja tinc la carta amb la notificació de que estaré de baixa, me'n vaig al CP i ja demano la prestació. Perquè corren un poc més, perquè ràpides no són. No és el mateix que demanar-lo amb una periodicitat setmanal. Vaja, és que el pobre funcionari del CP li da un xungo. Ja, ja te lo digo. Més coses? No sé si ha resolt el que tenies. De totes maneres, en Pere, com que tenim correu electrònic, si hi ha algun dubte, ho farem. Val, entès, diu. Gràcies. Val. Pere, em sap greu no poder-te escoltar, ja ho torno a repetir. En qualsevol cas, us deixarem un correu electrònic per si teniu dubtes. Sí, ja ens coneixem. Sí, posem correus electrònics, fem la consulta.